abans de començar a plenar i donar que estem en els tres dies de dol per la mort de l'accident d'avió en França, farem un minut de silenci abans de començar a plenar. Comença la sessió ordinària de 26 de març de l'Ajuntament de Vinaròs. En el siguient ordre del dia, 1. Aprovació de l'esborrany de l'acta de la sessió de data 26/2/2015. El document d'aprovació de l'acta de la sessió de 26 de febrer de 2015. Algun comentari? A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat del punt número 1, punt número 2, nació de compte de decrets i resolucions de l'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Real Decret 2568/1985 de 28 de novembre. El dono de compte del decret de l'alcaldia correspon al mes de febrer de 2015. Punt número 3, nació de compte del decret de l'alcaldia de data 9 de març de 2015 relatiu a l'aprovació de la liquidació del pressupost de 2014. El dono de compte del decret de l'alcaldia relatiu a aprovar la liquidació corresponent a l'exercici pressupostari de 2014 i dono de compte de la corporació en la primera sessió que se celebra. Senyor Mat. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, certificar una vez más que lo que evidencia la liquidación de 2014 como dato a destacar el remanente de tesorería para gastos generales concretamente cifrado en 728.313 euros, y a partir de ahí certificar que por fin se está este ayuntamiento por debajo de los parámetros de endeudamiento exigidos por el Ministerio para poder tener plena autonomía. El volumen de endeudamiento actual del Ayuntamiento de Vinaròs a diciembre de 2014 estaba en 73,73%, por lo tanto, consiguiendo el objetivo marcado por el Ministerio de rebajar el 75% del endeudamiento, lo que dota, como decíamos, a la corporación para tener plena autonomía a la hora de poder concertar operaciones de crédito, circunstancia que no se daba en este Ayuntamiento en los últimos 7 años. ¿Algún comentario? Passem al punt número 4, que portarà el debat conjunt en el número 5, i se trata de dos reconeixements extrajudicials de crèdit. En aquest cas, el punt número 4 és la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 1, i el 5 serà el número 2. Si no d'aprovació, com a proposta, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 1 i segon aplicar les despeses relatives a l'annex 1. I respecte del número 5, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 2 i aplicar en càrrec al pressupost de l'exercici 2015 els corresponents crèdits en càrrec a les partides que figuren en l'annex. Algun comentari? A votació el punt 4. Perdó, senyora Miralles. Perdó, senyora Miralles. Bueno, jo sí que volia fer un tipus de comentari, i és el següent, que nosaltres sempre hem recordat totes aquestes partides extrajudicials, perquè pensem que un registre judicial se marca per a pagar una sèrie de... per a pagar uns treballs que ja s'han fet des de part de l'Ajuntament, que han estat encarregats. Però, de veritat, aquesta vegada m'ha sobtat bastant, perquè quan vaig estar revisant les partides,
en l'anex que està aquí, doncs van haver una sèrie de partides que em van llamar moltíssima atenció i per la qual cosa no li vaig donar recolzament aquesta vegada des del nostre partit. Una de les partides que m'ha sorprès molt, ha sigut el servei de control i identificació de vehicles, perquè la gent mantingui, és el sistema de càmeres de vigilància que estan instal·lats en aquest poble. Aquí si mos va vendre, aquí a la ciutadania i a tots els concejals, que aquest servei seria molt beneficiós per al nostre poble. Per què? Pues perquè a partir d'ara pues, que no mos costaria, que tot seria pràcticament seria cost zero per a l'Ajuntament, i el fet que ja va pressupostant 80.000 euros, i si veiem la liquidació del pressupost ha acabat en 150.000 euros. I entonces aquí se paga una partida de 36.000 euros. És a dir, la pregunta que me faig és la següent. Què ha suposat instal·lar càmeres al nostre Ajuntament? En un principi tenien una missió, vigilar i que la gent compliqués la normativa. Però si se pressuposta 80.000 i s'acaba pagant 150.000 la liquidació, què ha sigut? Què se mos ha beneficiat? L'única cosa que se mos ha beneficiat a nosaltres és que la major part dels ciutadans de Vinaròs estan supercremats i segueixen contínuament de les sancions que se'ls ha arribat. Aquesta és la primera, és un clamor de poble perquè moltíssima gent està en contra i està ben en contra d'aquest servei quan s'ha d'instal·lar, perquè pensàvem que en alguns indrets no calien ni feia falta aquest. Una altra partida que m'ha llamat l'atenció, la veritat, és el que fa referència a reparació d'infraestructures i jardineria. És a dir, han privatitzat tots els serveis. Han privatitzat, s'ha privatitzat l'aigua en el seu moment, s'ha privatitzat també la neteja viària, s'ha privatitzat l'opera, la jardineria, en la qual se mos va dir que també seria beneficiós per al poble. I aquí, en aquesta servició, hi ha una partida de 9.000 i pico d'euros, en la qual és un treball extra que fa l'empresa que va tindre adjudicada a la jardineria. A veure, això en què mos ha repercutit? Penso que, i ho he manifestat en diverses ocasions, que privatitzar serveis va en detriment de la ciutadania i al llarg del temps això és el que mos reflecteix. Una altra cosa que també m'ha llamat l'atenció és que vostès han parlat per activa i per passiva, se'ls ha omplit la boca contínuament dient de que pressuposten sempre les festes a uns nivells molt més baixos, que no feien com l'anterior equip de govern, que se gastaven 6.000 euros. Cosa que no és veritat, perquè quan se pressupostava i després s'ampliava és perquè les partides, vostè sap que fa un pressupost, moltes partides estan vinculades. I quan estan vinculades significa que quan s'està passant el període de liquidació o de pressupost, les partides van entrar en factures i se van agafant, hi ha partides que se queden sense diners. Entonces vostès pressuposten a la baixa, que és molt bonic, i m'he gastat menys diners. L'anterior equip de govern se gastava una barbaritat de diners. I mira per on hi ha una sèrie de festejos populares que pugen pues, 13.114 euros. Després també té una altra, festejos populares per un costat. Després que he vist més, alguna cosa que també m'ha llamat l'atenció. L'altra cosa, no està, doncs està, ja està, pensava que hi havia una altra. Però també m'ha llamat l'atenció la que fa referència també a la que fa ferias de turisme i actes promocionals. A veure, aquestes actes, aquestes factures, se suposa que estaven pressupostades. Jo el que no puc entendre, senyor Mat, és el següent, que se faci un pressupost i que faci només un parell de mesos que aquest pressupost estigui en actiu i que vostès ja facin una modificació, que facin que hagin de passar aquest tipus de factures. És a dir, penso que aquí, tant que vostès han criticat per activa i per passiva, perquè mira que mos han criticat que entrem en factures en reparo, que mos han criticat. És vergonyós perquè totes les factures entren en reparo, segons la intervenció. Totes les factures que han entrat entren en reparo, tant que mos han criticat de que sempre hi havia factures que no se pagaven en reparo. Per la qual cosa, nosaltres no anem a donar suport a aquesta i ho vaig a fer més fàcil, aquesta partida està judicial per aquests motius. I vaig a fer el mateix que va fer l'anterior equip de govern, que quan estaven vostès en l'oposició. Si retiren aquestes partides, perquè moltes vegades a nosaltres també ens ha passat, que en un debat en el qual hi havia un extrajudicial, per part de l'oposició, que llavors eren vostès, els senyors del PP, van dir, si se retira tal factura, nosaltres donarem suport, perquè no les veiem clares. Doncs jo també, aquestes factures, sobretot la de jardineria, la que fa la referència al control i identificació de vehicles, no les veig clares. I com no les veig clares, votarem del nostre partit, no la recolzarem. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des del Partit Socialista, com hem dit algunes vegades durant aquesta legislatura, el que són el tema dels extrajudicials i com vam fer també en anteriors legislatures, quan estàvem al govern, entenem que se donen els motius, o en moltes ocasions se poden donar els motius per a què se presenten, per una banda.
en un dels extrajudicials factures després del tancament de l'exercici, i per una altra banda en l'altre extrajudicial que puguen haver partides que ja s'han esgotat. En un principi hauríem de donar suport a extrajudicial, però hi ha algunes de les factures que no estem d'acord amb les activitats que les han originat i que les han motivat. Però, evidentment, és una potestat de l'equip de govern l'haver decidit fer eixa obra. D'ahí que el Partit Socialista s'abstindrà en el que és el reconeixement extrajudicial, encara que, com dic, com el mecanisme entenem que és lògic que en la posterior modificació pressupostària donarem suport. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Biol. Senyor Abad. Gràcies, senyor alcalde. No, vamos por partes. Aquí hay una parte de extrajudicial, concretamente un volumen de facturas que, cuyo importe equivale a 137.837 € que conforman extrajudicial única y exclusivamente por el hecho de que el proveedor ha presentado la factura del servicio prestado en 2014 iniciado en 2015. Estamos ante un extrajudicial técnico que entiendo no tiene que presentar ningún motivo de disconformidad por parte de la oposición. Después ya es cuestión de que ustedes quieran o no asumir posturas de responsabilidad y apoyarlo o no. En cualquier caso, como digo, es un extrajudicial técnico. O bien la factura se había presentado del servicio prestado en 2014 por el proveedor en 2015 o se presentó a finales de 2014 y sencillamente no dio tiempo en la tramitación administrativa de que la misma fuera firmada por el técnico municipal o por el concejal, con lo cual entiendo que esta parte del extrajudicial no tiene que presentar ningún género de dudas a nadie y si existe alguna de ellas, pues será interesada. Y por otra parte, ustedes me dicen, ¿hay alguna de las facturas en extrajudicial que nosotros entendemos que no están claras? La señora Miralles todavía ha hecho referencia a cuáles concretamente. Entonces, el Partido Socialista lo hace de forma genérica y por lo tanto no sé, no puedo justificar la existencia o lo dudo. Del encargo de esos servicios, puesto que no sé cuáles son o qué parte de esas facturas les generan a ustedes dudas. Contestando a la señora Miralles, el servicio de contratación e identificación de vehículos, miren ustedes, al final es un sistema que se paga en función del número de fotografías o el número de multas que se ponen. A partir de ahí, si se genera un volumen importante de multas, sale una factura considerable que en teoría el ayuntamiento después recupera el coste a través de la tramitación o de la recaudación de la misma. Tengo que decirle, por si usted no lo sabe, que este equipo de gobierno sí que se ha preocupado de constatar el origen de las multas o de las fotografías que están haciendo y en la actualidad, en gran medida, son multas o fotografías que se realizan a personas ajenas al municipio. Es verdad que en un inicio, pues también es lógico, han habido cambios del sentido de calles que indiscutiblemente hasta que la gente se ha familiarizado con las mismas pues ha generado un volumen de multas más elevado del que nosotros mismos preveíamos. No hay ningún problema en reconocer esa circunstancia, pero en la actualidad ya le digo que es un problema que entendemos reconducido en la medida en que las personas del municipio ya son conscientes de la existencia de este sistema y es verdad que sigue habiendo un volumen de multas elevados efectuadas a través de fotografías, pero le digo que la inmensa mayoría de las mismas son a personas de fuera. Por lo tanto, en ese sentido entiendo que por lo menos una explicación lógica tiene al respecto. No sé si la habré convencido o no, pero esta es la postura del equipo de gobierno al respecto. Me hablaba usted de las facturas vinculadas a jardinería. Pues bueno, estamos hablando de reparación de infraestructuras de jardinería por importe de 8.840 €. Son servicios encargados por el equipo de gobierno. El sobrecoste del contrato de jardinería no es tal, es en función de las necesidades que prevé el área correspondiente que hace el encargo o no, punto y pelota. Se hace el encargo para reparar una serie de infraestructuras cuyo estado es deficiente y, francamente, que en un año se hayan extralimitado la partida en 8.840 € no me parece exagerado. No me parece exagerado, o sea, a lo mejor sí, habría que comparar lo que ustedes pagaban en concepto extrajudicial, que por cierto, después lo haré. Y me habla usted de los festejos populares varios, el importe, o la desviación, si usted quiere, de 13.114 €. ¿Y a usted le parece que puede hacer o tiene motivo de crítica? Pues bien, lo que se le criticaba por parte del Grupo Popular en las modificaciones presupuestarias referidas a fiestas es que ustedes presupuestaban las fiestas en torno a 600.000 € en el presupuesto, muy por encima de lo que presupuesta las fiestas este equipo de gobierno, y después acababan pagando más de 1.000.000 €. Sus modificaciones no eran de 600. 600 era lo que prevían en la partida y después añadían 400.000 € más. Ustedes hacían fiestas
pagando 1 millón de euros. Señora Miralles, yo celebro que por fin les haya entrado la cordura. Lo celebro. Si a usted le parece que incrementar una partida muy inferior a los 600.000 euros que presupuestó a su equipo de gobierno para fiesta en 13.000 euros le parece motivo de crítica, lo celebro. Seguramente usted acabará votando al Partido Popular, porque por fin hemos conseguido que entienda cuál era el sentido de nuestra crítica. Lo celebramos. Y a partir de ahí me habla usted de los reparos. De los reparos. Pues lo mismo le digo. Celebro que su nivel de exigencia se haya elevado tanto con respecto a este equipo de gobierno, porque cuando era usted, o formaba parte usted del equipo de gobierno, respecto a este tema su tolerancia era extrema. Y voy a hacer una mención muy rápida. 2014, 38 informes de reparo tiene la gestión de este equipo de gobierno. 38. El volumen económico que está reparado está en 6.758.000 euros, de los cuales más de 6 millones y medio se corresponde a las nóminas del ayuntamiento. Quiere decirse que el volumen real de reparos, aparte de las nóminas, es de 217.626 euros. Y usted dirá, me parece excesivo. Lo celebro, nosotros también trabajamos para conseguir rebajarlo. Pero ahora, si nos vamos al último año, que el Partido Socialista y el Partido de Mineros Independiente gobernó este municipio, de los 38 informes de reparo que tenemos en la actualidad, ustedes tuvieron 161. Y ahora viene la traca, porque los 38 informes de reparo, en nuestro caso, ya le digo, aluden a 217.000 euros. En el suyo, en su etapa de gobierno, aludían a 6.086.000 euros. 6.086.000 euros pagados por este ayuntamiento en su etapa de gobierno con reparo e intervención. Realmente eran 12.231.000, pero hago el mismo planteamiento. De esos 12.231.000, 6 millones. 144.000 euros era referido a nóminas. Por lo tanto, lo que usted pagara de forma reparada por la intervención municipal eran 6.086.000 euros. O sea, ahora le parecerá excesiva que paguemos 217.000 euros reparados. No le parecía excesivo que pagaran ustedes en su etapa de gobierno más de 6 millones de euros. Su doble vara de medir asusta. Porque o bien desconoce estos datos, me parece una negligencia extrema, o bien los conoce, los oculta y trata de tergiversar la realidad. En cualquier caso, le digo, celebro que su grado de exigencia sea tan elevado en la actualidad, porque desde luego contrasta con la permisividad que manifestaron tanto socialistas como independientes en su anterior etapa de gobierno. A partir de ahí, en esta judicial no hay ningún problema, se hace frente, en este caso, con los remanentes de tesorería de 2014, y así se certifica por parte de la intervención en su informe, que no voy a leer para no extenderme, pero desde luego lo que ustedes presentan como que genera o que a ustedes les despierta sospechas, pues francamente, cuando uno conoce la realidad de nuestra gestión y la de ustedes, sorprende y sorprende bastante. Gracias. Muchas gracias, señor Amat. ¿Algún comentario más? Señora Miralles. Mire, yo, señor Amat, la única cosa que le voy a comentar es lo siguiente. No pose en la megua, en boca megua, la oposición ahí. La única cosa que le voy a criticar es que cuando ustedes están en la oposición, todas las facturas y que pasaban al reparo se nos criticaba una barbaridad. Y la cosa que le dice eso, porque usted ha volgut aquí posar en dubte la nuestra capacidad de responsabilidad y de govern en aquel periodo y después cuestionar de quina forma se governava, yo només le digo una cosa, si vostès ho haguessin tingut tan clar, m'entens, o si haguessin vist a un xicot de problema, per què no van enviar i no van notificar a la Fiscalia Anticorrupció? Per què no van... ¿Por qué? Pues porque sabían que estos reparos no tenían res que ver. Lo que pasa es que queda muy bonito sembrar el dubte aquí al ciudadano. Cuando estos gobernaban, pagaban y tal de eso en reparo. No, señor. No, yo me cuestiono de que todo lo que se hacía era criticable por parte de ustedes. Todo era criticable. Yo siempre los he apoyado desde nuestro partido, los servicios, porque conocen que son faenes que se han hecho. Pero no puedo permitir de cap de las maneras la partida de jardinería es vergonyosa. Es vergonyosa. No es por la cantidad, es que durante todo el año se han hecho pagamento extra a esta empresa. Por el amor de Dios, señor Amat. ¿Eh? Y no me vengan cuentas de que es, porque es una empresa de Vinaròs y todo eso per prestar un servei. Yo ni le vais comentar que el servei de jardinería nosotros no estábamos de acuerdo. No estábamos de acuerdo porque nosotros creemos en las personas, no en las empresas privadas. Porque al final todo lo privado nos surge. Y todo nos surge y eso se ve cuando se pasen esos extrajudiciales. Y eso es lo que voy a decir, ni más ni menos. Y por eso no le vais a dar una suport. Usted
pot dir el que vostè vulgui quan forma, quan vostè compta ho diu d'una manera, jo ho he donat manera. I des de llavors, a mi no m'ha convençut de res. Vostè ha posat en paraula, converseu a coses que jo no he dit. Vostè s'ha fet una composició de la idea i del lloc. Però jo en cap moment he dit coses que vostè ha dit. El que passa és que vostè les interpreta perquè és musical i no. Ni més ni menys. I així li ho puc dir. No li vaig donar suport per aquest motiu, ni més ni menys. El nostre partit no anem a recolzar aquesta sedició. I li dic això, i vaig a dir-ho. Com ho podem correr d'això? Que se retiren aquestes factures que nosaltres tenim un poc de dubte. Per què? Quan vostès estan en l'oposició, vaig a una sèrie de factures en un estat judicial, i en diners per poder pagar els proveïdors, i es van tindre que retirar, i es van aplaçar els pagaments. Per què? Perquè vostès són més guapos que nosaltres, no? Perquè vostès tenen majoria i fan el que es dona la gana, ni més ni menys. Acabat, senyora Mireies. Alguna intervenció més? Senyor Abad. Senyora Mireies, claro que el Grupo Popular presentaba dudas frente a su forma de gestionar, se lo he dicho, porque es que no es lo mismo. No es lo mismo pagar más de 6 millones repartidos por intervención, y mire usted si nos preocupaba que en 3 años hemos disminuido esos reparos hasta reducirlos a 217.000 euros. Hombre, es que a mí lo que no me parece lógico es que a usted despierte sospechas por una factura de 8.000 euros, que no es destinada, no es una ampliación de servicios, es sencillamente unas mejoras en la infraestructura que vienen encargadas por el concejal del área. A partir de ahí, yo entiendo que el que es un discurso interesado es el de usted. Yo le aporto datos, yo opino, pero desde luego trato de fundamentar mis opiniones en datos. Y usted no rebate estos datos. Evidentemente no los rebate porque no puede, porque responden a la realidad. Usted me ha hablado aquí de la importancia, la gravedad, de que se repare. Y señora, es que los reparos los tenían ustedes en mucho mayor volumen que nosotros. Y desde luego le digo que este equipo de gobierno asume que tiene que seguir trabajando para conseguir reducir los reparos de este ayuntamiento a cero o a prácticamente cero. Y le digo también que estamos bastante cerca de conseguirlo, ¿eh? Hemos bajado los 6 millones reparados que pagaron ustedes, PSOE y PVI, a poco más de 200.000 euros. Que desde luego a algún ciudadano le puede parecer mucho, pero aquellos que son los principales responsables de esta gestión, desde luego a ustedes no les debería de parecer mucho. Y si les parece mucho, explíqueme qué es lo que le parecía a su gestión, porque como le decía con anterioridad, celebro que la hayamos convencido, no de que nos apruebe el Estado Judicial, pero sí de que su gestión, la del Partido Socialista y del Partido de Vinaros Independientes, fue nefasta. A votación, el punt número 4. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? Amb els vots a favor del grup popular, el vot en contra de PDI i l'abstenció de la resta del grup, es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta el punt número 4. Passem a votació el punt número 5. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor del grup popular, vot en contra del PDI i l'abstenció de la resta del grup, es pot aprovar? S'aprova per unanimitat el punt número 5. Passem al punt número 6 i punt número 7, que també tindran el debat conjunt, donat que fan referència a l'expedient de la modificació de crèdit pertinent número 7 i número 8. Se somet a aprovació la segona proposta. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 7. Segon, exposar l'expedient al públic mitjançant anunci insertat en el Butlletí Oficial de la província de Castelló respecte del número... punt número 7, la proposta es presenta primer aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdit número 8 de la modalitat de suplement de crèdit i segon exposar l'expedient al públic mitjançant un anunci insertat en el butlletí oficial de la província de Castelló. Algun comentari? Sí, de Batalla. Moltes gràcies, Madalit. Bé, no sé, escoltant parlar en estos debats, sembla que estem gestionant la realitat a les estadístiques. Entenc que la realitat s'ha de gestionar tocant de peus a terra i mirant com està el pati. Centrem-nos en el punt número 6. El punt número 6 expressa que de fons de contingència s'agafaran 10.000 euros per a pagar beques de llibres de text. 10.000 euros. Tot per la impossibilitat, diu que la impossibilitat no és perquè entra en marxa una llei nova i educativa. I crec que aquí sí que hauríem de tocar una mica de peus a terra tots i tindre el sentit comú que diríem tots que tenim, però que és tan comú que és molt diferent el de vostès i el del PVI i del PSOE, però sembla que tot és sentit comú, no? I també afrontar una mica una postura de responsabilitat. Jo entenc que en una llei
contestada per la societat, que molt bé, que estadísticament el seu partit té la majoria absoluta, això està claríssim, vull dir, però la majoria absoluta no se pot aplicar a les aules, no se pot aplicar a un sistema educatiu, no se pot aplicar quan un govern té majoria absoluta en un Parlament, però no és la majoria absoluta de la població, ni tan sols és la majoria absoluta de pares i mares i alumnes. El mes de maig hi ha una cita electoral, al mes de novembre o quan sigui hi ha una altra cita electoral, i sent com és una llei, la llei Wert, una llei contestada per la societat, una llei que no ha tingut el consens de tots els partits, i aquesta és la part més important de tota, on el sentit comú, el sentit de la responsabilitat d'este govern i d'aquell govern i de l'altre govern s'haurien de veure. Totes les reformes educatives han de tindre un consens perquè, justament perquè no passen aquestes coses, senyor Marc, que des d'un ajuntament s'hagin de posar diners per una qüestió que pot ser que siga transitòria. I ja veu que no parlo d'estadístiques, parlo d'altres coses avui, però què té que veure amb això? Pot ser que seria una mica de sentit comú per intentar que, veure, que no és una llei que té el consens de partits majoritaris que puguin garantir que aquesta llei pugui durar molts anys. Jo entenc que per part dels partits que governen ara i per part dels partits que governaran el mes de maig al País Valencià i dels partits que pot ser que governen el mes de novembre a l'Estat espanyol, jo entenc que aquesta partida s'hauria de congelar, més que res perquè estem fent un esforç aquí a nivell local per unes encerrades que es fan a nivell estatal o a nivell autonòmic. Entenc que s'hauria d'intentar paralitzar la llei Wert, vostès no ho faran perquè tenen molt de sentit comú i molt de sentit de la responsabilitat en agafar diners de la caixa local per pagar llibres, però veig jo que aquesta partida és un exemple més de que vostès, primer que res, són els interessos de partit i després són els interessos de les persones, perquè a més, 10.000 euros no és que sigui una quantitat molt elevada, però tinc en compte que igual aquests llibres que pagarà l'Ajuntament, que ajudarà a pagar, d'aquí dos cursos no valen per res, perquè espero que els governs que entren, com han dit, que estan en contra d'aquesta llei, ho veig com va, perquè jo demanaria seria una moratòria, però que vostès, en el seu sentit comú i sentit de la responsabilitat, mai se paran a pensar si la llei seua és bona o és dolenta, és la seua llei, punt i final. Gràcies. Senyora Miralles. Bé, senyor Juan. Bueno, a mi des de l'hora que em llama l'atenció, ja vaig dir en el repenari, de que se torna a treure del fons de contingència, que era un fons que, com tots sabem, que se va dotar d'una quantitat bastant elevada per a imprevistos i per a coses, per exemple, que poguessin passar en un moment determinat, per poder solucionar el problema, que s'hagi espoliat d'aquestes maneres. S'hagi espoliat d'aquestes maneres perquè només en un parell de mesos el fons de contingència, després d'aquesta modificació pressupostària, que per supost que tirarà endavant perquè vostès tenen majoria absoluta i 11 són més que 10, automàticament se quedarà només en 5.000 euros. Jo, la veritat, me pareix una cosa de que treure 10.000 euros per a començar els llibres de text de primer i tercer d'ESO, a veure, el motiu i la justificació la podria entendre perquè sí que puc entendre que aquest any que ve no podrà fer-se un banc de llibres perquè els llibres de primer i tercer no serviran. Però, al igual que ha dit el company, el senyor Batalla, penso que s'hauria de fer una moratòria per un motiu, perquè la llei Wert va ser acceptada i recolzada per tots els partits polítics i per la qual cosa hi ha properes eleccions molt pronte, en maig i després en novembre, i no se sap el que pot passar. I aleshores s'hauria de tenir un poc de cura a l'hora de poder comprar i fer un gast excessiu en diner i gastar diners a la família en llibres. Però a mi això ho puc acceptar, perquè penso que si això se posa en marxa, és que no se paralitza, cal fer front a aquestes despeses. Però a mi el que me preocupa, i que ha estat vostè molt cuco, és que parla de la llei Wert com si se vingués de fa dos dies. Han passat els Nadals i la llei Wert s'ha aprovat. Escolta, la llei Wert se va posar l'any passat. Ja s'ha posat en marxa en infantil i en primària. I quan s'han fet els pressupostos, sí que s'hagués hagut de fer una partida per primer i tercer d'ESO, perquè vostès sabien que durant aquest curs se posaria en marxa aquesta llei. I per la qual cosa,
caldria canviar els llibres text. Però queda molt bé, queda molt bé. És, ja veig dir, aquesta partida de fons de contingència, sabeu com ho que dir, partida de propaganda electoral del PP, perquè s'han gastat tots els diners per fer propaganda. I queda molt bé dir que ara fan aquesta partida i que doten aquesta partida perquè tindran que fer front, no es podrà fer un banc de llibres i tindran que fer, donar beques per estos, per als llibres de primer i tercer ESO. No, senyors, el que vés hem de fer, que ja ho sabien, que ja ho sabien, era aquests diners destinar-los en el pressupost. Jo la pregunta que me faig, vostè diu a mi que jo manipulo les dades i que no les entenc, però qui ha credibilitat i que no tinc credibilitat? Vostè té credibilitat? Qui ha fet el pressupost del 2015? Qui l'ha fet? L'ha fet vostès, els senyors del PP. No en participa ningú de l'oposició. I vostè no sabia, no eren conscients de que aquesta llei se posaria en marxa, si només va estar aprovada per vostès en el Parlament. A veure, el que passa és que ara ens volen vendre la burra i queda molt bé dir que pagaran els llibres o que donaran beques en aquests llibres. Ni més ni menys, tot propaganda electoral. Senyor Biol. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, el Partit Socialista donarà suport a la modificació pressupostària per a la posada a disposició d'aixòs 10.000 euros addicionals en la partida de llibres, i si després d'unes futures eleccions generals se canvia la llei, que esperem que així sigui, el proper equip de govern que faci una modificació pressupostària i destina els diners a una altra partida i a una altra necessitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Biol, senyor Mar. Gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a ver, señora Miralles, efectivamente, el presupuesto 2015 lo hicimos nosotros y usted en el mes de marzo todavía no ha tenido la dignidad de leérselo. No afecta esta modificación al fondo de contingencia. Afecta al fondo de contingencia social, al que no se le ha aplicado ninguna modificación. Por lo tanto, usted, antes de hablar de los temas, debería de estudiárselos mínimamente, no lo digo en profundidad, pero mínimamente, si no corre el riesgo de hacer el ridículo, una vez más, como lo acaba de hacer. Respecto al Fondo de Contingencia Social, este equipo de gobierno en 2015 no ha aplicado ninguna modificación. No sé si usted lo sabía, pero por su discurso creo que no. Por lo tanto, señora Miralles, yo entiendo las críticas, pero desde luego que respondan de vez en cuando, aunque solo sea para variar, a la realidad. A partir de ahí, usted me decía, no, es que con la partida de becas de libros se paga los libros. Mira, con la partida de becas de libros se paga también el material escolar, que nada afecta a la ley Imper. A partir de ahí, nosotros, respecto a la legislación estatal, no tenemos ninguna competencia. Yo entiendo que poca crítica tendrán que hacer a esta modificación cuando se tienen que remitir a las decisiones que se adoptan por los representantes del conjunto de los ciudadanos en distintas cámaras. Yo, sinceramente, lo único que hace este equipo de gobierno, respondiendo a una necesidad social planteada única y exclusivamente por la Comisión de Becas, órgano creado en esta legislatura, al cual tratamos de que nos referencie cuáles son las necesidades en el ámbito educativo en relación a las competencias municipales, lo único que hacemos es, ante una modificación de las bases en las becas que no podíamos prever cuando hicimos el presupuesto, señora Miralles, no, porque se ha producido con posterioridad, señora Miralles, y desde luego, no, es que usted desconoce la realidad de forma insultante, pero bueno, en cualquier caso, lo que sí le digo, señora Miralles, que se informe mínimamente. Sí, sí, las bases en la forma en la que este ayuntamiento concede las becas se han modificado con posterioridad a la aprobación del presupuesto, señora Miralles. Sí. Yo entiendo que usted no lo desconozca, pero infórmese, porque ha sido así. Y no representa ningún problema para este equipo de gobierno, porque en un acto de previsión que no tuvieron ustedes, cuando aprobamos el presupuesto municipal, habilitamos dos fondos de contingencia. Dos. Uno general, al cual hemos cargado las distintas modificaciones que hemos hecho en los últimos plenos, y otro, con fondo de contingencia social, que este equipo de gobierno todavía no había tocado. Dotado con 35.000 euros para hacer frente a posibles imprevistos como este. Y no hay ningún problema, porque en ese fondo de contingencia todavía quedarán 25.000 euros para seguir haciendo frente a las sucesivas modificaciones en el ámbito social que se pudieran dar. Señora Miralles, se lo digo, tómese la molestia de informarse. Tómese la molestia de informarse, si no me obliga a tener intervenciones tan duras como la que estoy teniendo, pero desde luego es que me parece una falta de respeto al conjunto de los ciudadanos de Vinaroz. Sí, aquí no estamos solo para levantar las manos, deberían de conocer los temas que tratamos. Y usted, por sus intervenciones, parece que no les conoce. Y créame, estoy haciendo una interpretación bastante benévola de sus actuaciones, porque si no me obligará a decir que las conoce y trata de confundir.
Y como creo que eso no es, pues acabo concluyendo que seguramente no las conoce porque no se toma la molestia ni leerse la propuesta que después, con posterioridad, va a pasar a votar. Y en última instancia, decirle al señor Batalla, me hablaba de que nosotros parecemos que hablemos en base a estadísticas. No, no, base a estadísticas no. Lo que yo hice en mi anterior intervención fue dar datos de este ayuntamiento. Datos de este ayuntamiento, del actual ejercicio y del último en el que gestionaron los partidos de izquierda con los que usted aspira a gobernar. Por lo tanto, yo entiendo que cuando a uno no le favorecen los datos, trate de distraer la atención, pero en este caso nosotros no tenemos ningún inconveniente. Estamos dispuestos a hacer la comparativa de nuestra gestión con la gestión del último gobierno socialista con Partido de Mineros Independientes, porque entendemos que en la inmensa mayoría de ámbitos no admite comparación. Muchas gracias. Gràcies, senyor Amat. Senyor Batalla. Moltes gràcies. Afortunadament, vostè i jo mai discutirem perquè quan parlem de molts diferents, tot és ben poc. Datos. Qui pagava abans les beques de llibres? I parlo de, a nivell autonòmic. Suposo que no era el PP, no era el PSOE. Però per una estranya raó, als ajuntaments ens ha tocat tirar-nos a l'esquena despeses que degut, ara és una cosa que a vostè no li agradarà, que serà molt indigna i se pot adornar en el llenguatge que vulgui, degut al malbaratament que han fet vostès de diners públics, ara li toca assumir als ajuntaments les ajudes de llibres. Este és un dato. Qui pagava abans i ara a qui li toca pagar. És un dato. Un altre dato que podríem trobar també, 10.000 euros, i després presumís que han fet no sé quantes línies de beca, una comissió de beca. Ostres, jo recordo aquell dia que estava aquí a l'Ajuntament, perquè com sap jo de tant en tant passo per l'Ajuntament, inclús a les comissions no parlo, però escolto. Recordo aquell dia que van vindre unes mares queixant-se i van muntar una pelotera molt gran i van haver de reunir-se amb el regidor d'Educació i amb vostè perquè sabien que era fora de les beques per aplicar uns criteris molt més que discutibles, perquè s'havien escoltat que no s'havien en aquesta partida. Ara és un mèrit de vostès, no? Que han creat unes línies, no, no, no. És que si no venen a queixar-se les mares que se queden fora, tira, i això que mos estalvien. Esta és la seva sensibilitat i este és el seu dato. I no sé a sant de què ve a traure pit i a utilitzar este llenguatge decimonònic absolutament desgastat i fossilitzat. Però entenc que vostès haurien de tindre, per favor, toquen de peus a terra. Estem davant d'una llei contestada per la societat? Sí. Estem davant d'una llei que d'aquí un any igual no està vigent? Sí. Per què gastar aquests diners si d'aquí un any igual ja no es vigent aquesta llei? Anem a un altre assumpte? No, no, ja sé com va fer això, tranquil, que això és una cosa ja que no preocupes, no preocupes. Ara mateix suposo que vostè estarà al tanto que, per exemple, hi ha molts instituts que ja no utilitzen llibres sinó que utilitzen llibres electrònics. Esta realitat pel curs que ve l'han contemplada a Vinaròs? No l'han contemplada. Però bé, estaria bé que vostè, a part d'estar dins dels despatxos i preocupar-se de beques de llibres i material escolar, aquí parlem de llibres de text, primer d'ESO, tercer d'ESO, primer de batxillerat, en la nova llibre, que no vingui per pretendre-se en qüestió de material escolar, que ho ha dit vostè. És un dato que vostè ha dit aquí. Però aquí se parla de llibres de primer d'ESO, tercer d'ESO i batxillerat, que és la despesa més gran. Si a vostè li pareix que és tot un mèrit per la seva part, oh, quin mèrit més gran, 10.000 euros, que bé! A quantes persones arriba això? A quantes persones arriba això? Vinga, va, que podem fer un paperet curte, podem fer el càlcul. 100 euros en persones, va, vinga, una mica seriosa. A veure, sí, gràcies, senyor Juan, perdona que no hagi demanat la paraula i no l'hagi demanat. A veure, jo el que li demanaria a vostè, senyor Mart, és que quan faig les seues afirmacions, no perquè afirma i vostè se'n posa d'aquesta manera, vol dir que té aquesta posició de la realitat, cada un ho veu d'una manera, i després penso una cosa, pensa que quan vostè diu que jo no entenc les coses o que jo no me les vejo, això serà el pensament de vostè, també puc pensar jo que vostè malinterpreta totes les dades quan vostè parla, però quan vostè parla no se l'oblida, dona la sensació que està en possessió de la veritat. I no és així moltes vegades, no és així, se pensa perquè treu pit, com li deia dins del seu batalla, se pensa que tot ho sap, no. Aquest pla del fons de contingència és un fons que es va crear, com vaig dir, hi havia una part que era una part social, correcte, sí, que la tinc clara, també que la tinc clara.
I a part ho vaig felicitar perquè va ser una cosa que es va posar que antes no estava i ho vaig felicitar quan se van aprovar els pressupostos. Per això no me dic que no me vigio les coses perquè sí que me les vigio, ni més ni menys. Però el que no puc entendre i el que jo li vull manifestar, que podria entendre la justificació de que hi ha un canvi de llibres de primer tercer d'ESO, però el que no puc entendre és que aquests 10.000 euros per mi també són malbaratar-los. Per què? Perquè primer tercer d'ESO és una despesa de llibres per primer de batxillerat per l'any que ve. A veure, jo no sé, vostè no té fills, no, jo no està dins del món de la ciència. Els llibres a dia d'avui són caríssims. Són caríssims. I fer un canvi de llibres per l'any que ve suposarà una despesa de més de 500 euros per família. Aleshores, això penso que és un malbaratament. Sí que és una ajuda, però de què mos solventarà? És el que ha dit ell. A qui beneficiarà? A quatre persones beneficiarà. Perquè, a veure, no, avui en dia com estan les coses, no, la gent no pot fer prou a tantes despeses. I el que se tindria que fer és que enfocar-ho d'una altra manera. Esperar a veure què és el que passa, intentar treballar en els llibres que tenim, penso jo, que això també estic des del món de l'educació, intentar treballar en els que tenim i acoplar aquests nous continguts a el que ve. Intentar treballar en el que tenim i esperar què és el que passa. Per això és el que li estic dient. I li dic el mateix, penso que és propaganda electoralista, no per la justificació que la puc entendre. Li ho dic perquè els pressupostos, li he dit abans, fan 2 mesos que s'han aprovat. I això ja ho sabien, la llei Wert ja s'ha aplicat aquest any. I sabien que hi hauria un canvi, que s'aplicava per sectors infantil i primària, i que aquest curs 2015-2016 seria primer, tercer d'ESO i primer de batxillerat. Ho sabien, i haguéssim pogut fer una previsió de fondos, si estos 10.000, o 15.000, o 30.000, o 40.000, incloure's al pressupost. Això és el que vull entendre. Però queda molt més millor, ara, que estem prop d'una campanya electoral, vendre que donarem unes beques de llibre a la gent, ni més ni menys. Però el 10.000 euros, què passarà? Doncs passarà el mateix que les beques del transport. Passarà el mateix que la gent se solventarà, perquè no hi haurà res per ningú pràcticament, perquè tocarem a 4 persones. Jo el que volia dir és el següent, i una altra cosa que critico, que penso que és una cosa bona, perquè l'Ajuntament ha assumit moltes competències, que malauradament les hagués hagut d'assumir la Generalitat, perquè jo estic recordant de que durant molts anys s'enviaven els xeques a totes les famílies i s'espagaven els llibres, i que ha passat que poquet a poquet la Generalitat ha anat cedint aquestes despeses als ajuntaments. I això el que ens està fent és que ens està ofegant. Està ofegant a l'Ajuntament, però no només en la part de l'educació, sinó en tots els àmbits, en la dependència, en tots els àmbits, perquè cada vegada més, l'Ajuntament s'ha convertit en una xicoteta de Generalitat, perquè ha d'assumir moltes despeses que li hauria de caure la cara de vergonya a la Generalitat, perquè són ells, que són els que recauden, són els que haurien de pagar i fer front a totes aquestes despeses. Perdó. Gràcies, senyora Miralles. Veig que els portaveus avui volen anar a un debat. Suposo que se presentaran a altres llocs de les eleccions, van anar a altres parlaments. Senyor Marc, com vulgui. Gràcies. Vamos a ver, en primer lugar no son 10.000 euros, el incremento de la partida es de 10.000 euros, pero la partida está dotada con 80.000 euros, por lo tanto lo que se va a destinar por parte de este ayuntamiento a becas de libros serán 90.000 euros. Les informo, por si no lo saben, pero deberían de saberlo, que la comisión de becas se reunió el 8 y 11 de marzo. Por lo tanto, no me pueden acusar de falta de previsión en este tema, porque miren si tuvimos previsión que habilitamos el fondo de contingencia para poder hacer frente a este tipo de problemáticas. A partir de ahí, como decía el alcalde, ustedes pretenden hacer una crítica a la ley BERT. Yo, desde luego, me voy a remitir al ámbito que gestionamos, al ámbito en el cual tenemos competencia. Y yo, lo que después me costará ver, cuando ustedes en campaña electoral empiecen a hablar de conciencia social, comprobar que en este salón de plenos, a día de hoy, somos, por lo que parece, los que más conciencia social tenemos en este ámbito, porque desde luego nosotros no tenemos ningún problema en hacer los esfuerzos que sean necesarios para habilitar o posibilitar la opción de ayuda para aquellos padres que, como usted decía, señora Miralles, muy bien, si somos conscientes que el coste de los libros es importante, que habilitamos partidas como las que le estoy diciendo para poder ayudar a ello. El señor Batalla me decía, me parece que hayamos habilitado nosotros la primera ayuda a libros que le paguen este consistorio. No, nosotros lo que hemos hecho ha sido ampliarlas. Pero le informo, señor Batalla, que en el 2011
2011, último presupuesto que hicieron las formaciones de izquierda cuando ganaron este municipio, generaron o ya existía esa partida, lo único que la votaban con 35.000 euros. Quiero decirte, el incremento es notable y como ustedes no pueden hacer oposición criticando la falta de conciencia social de este equipo de gobierno, porque no solo la tiene, sino que ha desarrollado políticas sociales mucho más agresivas que la que desarrollaron los gobiernos de izquierda cuando gobernaron este municipio, pues se tienen que limitar a criticar una ley que seguramente ni ustedes ni yo conocemos en profundidad como para poder debatir de ella. Pero en cualquier caso, les digo que si tanto les preocupa esta modificación, mire, por una vez estoy de acuerdo con el Partido Socialista, tendrán ustedes la posibilidad, si en el futuro gobernaran, de poder revocarla. Y a partir de ahí cada uno que ponga las cartas boca arriba. A nosotros no nos parece excesivo destinar 90.000 euros a ayudar a las familias a que puedan pagar los libros, según parece a las formaciones de izquierdas o a parte de las formaciones de izquierdas de este municipio, sí que les parece excesivo. Cada uno quedamos retratados por nuestras intervenciones y ustedes lo acaban de hacer. A votació el... A votació el punt número 6. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor del grup popular, el socialista, bloc i l'abstenció de PDI d'esquerra es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta el punt número 6. A votació el punt número 7. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor del grup popular, el grup socialista i l'abstenció de la resta de grups, es pot aprovar? S'aprova el punt número 7 per majoria absoluta. Passem al punt número 8 i punt número 9, que són dos propostes d'aprovació provisional de modificacions, doncs, en un cas d'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, i en l'altre la reguladora de la taxa de la prestació dels serveis urbanístics. Respecte al punt número 8, s'ha sometut a aprovació segon proposta. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres mitjançant la introducció d'una disposició transitoria. Respecte al punt número 9, s'ha sometut a aprovació la segon proposta. Aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació de serveis urbanístics. Algun comentari, senyor Batalla? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, suposo que fa un moment han parlat de no sé quins interessos tenim a parlar, sempre que tenim el cap en altres llocs, en altres parlaments. Evidentment, aquestes dues mesures tenen el cap posat el 24 de maig. La veritat és una cosa, suposo que serà per engreixar encara més la pàgina del diari del Partit Popular per la setmana que ve o per aquest dissabte mateix, segurament. Això de durant un any no es pagarà l'ICI, durant un any tampoc les taxes urbanístiques, bueno, sí, està molt bé, suposo que el 30% de 0 és 0 i el 45% de 0 és 0, evidentment això se mou segons l'activitat que pugui haver econòmica, en el sentit de fer algun tipus d'obra, i a més el sostre que marquen que són en obres de menors de 350.000 euros, que suposo que qualsevol dinarosenc pot superar aquesta xifra, segurament, fent obres, no? Però suposo que això és una... aquesta política d'aparador, no?, tan digna de vostès, que ara se us ocorri justament en aquest moment fer aquesta modificació. I en això se poden plantejar algunes preguntes, i és si van tindre en compte aquestes modificacions en el moment de redactar el pressupost de 2015. És per saber-ho, perquè evidentment hi ha un punt que aquí hi estarem d'acord per una vegada en 4 anys, senyor Marc, o en 3 anys, estarem d'acord en que sobre quina base se quantifica això, perquè evidentment si depèn de l'activitat hi hauria algun tipus de previsió d'ingressos, no hi ha cap previsió d'ingressos. A veure, com se quantifica aquesta eliminació, o és que no se quantifica? I també seria convenient proposar posar en marxa aquestes modificacions en aquest moment, a 2 mesos de les eleccions. Ara és el moment de ficar en marxa això. Quin ha estat el motiu d'aquesta normativa? Engreixa la pàgina del diari del Partit Popular. Està més que clar. Gràcies. Senyora Miralles, suposo que vol intervindre. No demana mai la paraula, un dia te la saltaré com a Pere Gamassac. Demana, aixeca la mà i demana la paraula, sap que la dono, però veig que va a la seva. Pot intervindre quan vulgui, senyora Miralles. Jo penso que el número 8 i el número 9 és una cosa bona, a la millor, perquè es rebaixa tot el que sigui rebaixar a l'impostos
és bo pels ciutadans, però també penso que és una medida electoralista, de que aquesta mesura només afecta uns pocs, no afecta tot Pinerols. Penso que sabés tu el que fer, el que ha dit el senyor Batalla, que és correcte, com afectarà el pressupost, és a dir, el baixar aquesta partida, com de quina manera afectarà, en detriment d'altres partides. Jo penso que sabés tu que fer un estudi molt seriós, a dia d'avui d'això, i en lloc de baixar només aquesta tassa o suspendre temporalment aquesta tassa, sabés tu que a la millor ser més valents i dir, doncs sí que anem a baixar la tassa d'escombraries, anem a baixar-la, perquè això serà, es redundarà a quin lloc, a tots els ciutadans que diran, aquí sí que ves apoyat la d'això. No li dic que no el vaig apoyar, però penso que hauria sigut una mesura, avui dia molt acertada, el retirar la tassa d'escombraries, cosa que nosaltres, si tenim resultats de govern, també ho dic, també la llevarem altra vegada, i aleshores, d'aquesta manera, beneficiarem a tot un seguit de ciutadans, no només a uns. I a part, també penso que a 4 mesos, a 4 o 2 mesos de les eleccions, és més propaganda electoralista que res més, ni més ni menys. Gràcies, senyora Miralles. Senyor Romeu. Gràcies, senyor Carme. Bé, jo no vaig insistir en que és una medida electoralista. Ja sé que el senyor Amat l'ha decidit en la premsa, doncs dirà que no se podia prendre abans, perquè no estava la liquidació final del pressupost. Però bueno, aquí que la gent suposo que m'ho seguís en el plenari, aquest impost afectarà la seva suspensió durant un any. Jo crec personalment que per el poc que no es queda en el convent, doncs per 2 mesos s'hagués pogut esperar a la conformació de la nova corporació, que hagués decidit la rebaixa aquí o no. Però bueno, una rebaixa sempre és bona. La gent que ens escolta, que ens segueix per les mitjans de comunicació, pensarà si d'això crec que s'ha anat aclarant el tema, que és en aquelles persones que demanen una llicència d'obres i que el que potser que discrepo, perquè l'he seguit en la premsa, és que això va estimular a fontaners, a fusters, a obrers, a arquitectes, no sé, han dit 25.000 sectors que van a mobilitzar-se o que s'espera que es mobilitzen a partir d'ahir. Els grups de l'oposició dient que afectava això. Mirant el pressupost de l'any passat, hi havia previstos per aquest impost d'edició 299.000 euros. La recaudació van ser 39.000 euros. Vull dir que veurem o comprovarem si augmenta o baixa, però la quantitat que ens mereixem, crec que el que s'ha afirmat des del grup de l'oposició ens pareix més bé una medida electoralista i que, bueno, si això és el que va estimular el sector de la construcció, va generar tots aquests llocs de treball, doncs benvenido sea. Anem a votar favorablement a una baixada d'impostos com no pot ser d'una altra manera. Gràcies, senyor Romeu. Senyor Amat. Gracias, señora alcalde. Bueno, en primer lugar, parece que están ustedes, por lo menos los que han intervenido todos, de acuerdo en que esto es una medida electoralista. Ese es precisamente el problema, que ustedes conciben las bajadas de impuestos como medidas electoralistas. Es la diferencia entre los grupos que no las creemos como herramienta útil de generar política y aquellos que solo hacen uso de ella para tratar de convencer al electorado. Miren ustedes, si fueran medidas electoralistas, las rebajas, que como el propio señor Batalla reconocía, nosotros no solo podemos presentar una página del diario, ojalá pudiéramos presentar dos de rebajas de impuestos. Hay algunos que gobernaron en esta ciudad 8 años y desde luego sus rebajas de impuestos se resumirían en una frase. En una frase. Quitamos la tasa de basuras y lo que no dicen es que se cargaron la subvención o la reducción del IBI progresiva que estaba prevista a través de una modificación de acuerdo del pleno. Por lo tanto, desde luego, a aquellos que a ustedes les parece una crítica, a mí me parece un halago y por lo tanto se lo agradezco evidentemente. Este equipo de gobierno que asumió el ayuntamiento más endeudado de la historia de la democracia no solo ha sido capaz de rebajar el endeudamiento, sino que lo ha ido acompasando de progresivas rebajas fiscales que desde luego, yo ahí coincido, son menos de las que nos gustaría adoptar. Pero la diferencia entre nosotros y ustedes cuando hablamos de que seguiremos rebajando impuestos, nosotros tenemos la credibilidad que nos da haber reducido un 15% el IBI a oficinas locales comerciales y locales vinculados a la hostelería, un 20 al 30% el IBI a familias numerosas, un 10% la reducción de la tasa de basuras. Los locales comerciales nunca estuvieron exenta de ellas, señora Miralles. Conviene también que lo tenga usted presente. La disminución de la tasa de ocupación del mercado municipal, un 20%, y la reducción de las plusvalías, un 20% al conjunto de los ciudadanos. Miren ustedes, cuando hablemos de rebajas fiscales, nosotros
Nosotros tenemos credibilidad, porque en aquellas competencias que gestionamos hemos dado clara muestra de ello y acabo de hacer una pequeña referencia. Señor Romeu, en el pasado ejercicio no se ingresaron 39.000 euros. En concepto de impuestos ingresaron, si no recuerdo mal el hablo de memoria, 139.000. A partir de ahí, evidentemente, esa es una de las razones, entre otras, que justifica, sí, usted me habla del neto, pero el ingreso fueron 139.000. Sí, pero es que hubo una revolución de 100.000 euros, pero en cualquier caso no hay ningún inconveniente. Quiero decirte, precisamente porque vemos que es un sector que está sobrecastigado, entendemos que es obligado, en la medida de nuestras posibilidades, adoptar medidas que traten de incentivar la actividad. Por lo tanto, esta medida, como la bonificación del IVA a los locales comerciales, no es única y exclusivamente una rebaja de impuestos al afectado, que por cierto, hay que decir, el IFE en la actualidad representa un 3,5% del coste del proyecto. Por lo tanto, aquel que decida realizar una obra, y eso va en detrimento de la propia estética del municipio, porque durante un año tenemos la posibilidad, por ejemplo, de hacer actuaciones de arreglos de fachada que van a resultar más económicas porque no se van a pagar impuestos que lo que venía siendo hasta ahora. También puede repercutir, como decía usted, directamente en el ciudadano de empresa que realice la actuación. También puede repercutir, y así lo esperamos, indirectamente en aquellas empresas autónomos que participen en la acción o la generación de la obra, reforma o instalación. Por lo tanto, no minusvalor en una medida, sencillamente porque no la votaron ustedes, es una medida de calado. Y por lo tanto nosotros en ese sentido no solo estamos orgullosas de ella, sino que nos comprometemos, tal y como hicimos, a seguir bajando las cargas tributarias locales en la medida en que se vaya rebajando el endeudamiento del municipio. Porque para nosotros no tiene sentido que rebajemos la deuda del municipio si no somos capaces de que esa evolución positiva del ayuntamiento repercuta directamente en el bolsillo de los ciudadanos. A partir de ahí me hace usted una serie de preguntas, señor Batalla, que voy a darle respuesta, lo que lamento, igual que le digo a la señora Miralles, que le voy a responder algo que debería de saber, pero en cualquier caso no tengo problema. ¿Se tuvo en cuenta cuando se redactó el presupuesto la opción de esta medida? Evidentemente sí. Y tal y como reconocía el señor Romeu, porque ya lo he dicho en alguna intervención, lo que hicimos por sentido de la responsabilidad es supeditar la adopción de la medida a certificar que el estado de endeudamiento estuviera por debajo del 75%. Y eso, por suerte o por desgracia, no pasó hasta el mes pasado. Por lo tanto, señor Batalla, improvisación, ninguna medida meditada y adoptada cuando ha sido posible y no con anterioridad. ¿Había previsión de ingresos? Evidentemente. Se va usted al presupuesto municipal, mira la partida y viene con el nombre, ¿eh? Impuestos sobre construcciones y obras, presupuesto 2015, previsión de ingresos, 250.000 euros. Esa era nuestra previsión. Nosotros cuando adoptamos las medidas previamente las estudiamos. Ustedes, por lo que parece, no se estudian ni tan siquiera la propuesta que llevamos a pleno. Gracias. ¿Algún comentario, señor Batalla? Gracias. Ha dit moltes coses, coses com sempre, molt dignes. En primer lloc, porto uns quants plenos i vaig a respondre una mica el que està dient, perquè crec que, ja que vostè s'adorna també en epítets, em sembla que vostè hauria d'ajustar-se a la realitat, eh? I no s'ajusta. L'IBI puja i ho han pagat tots, vostè ho ha pagat i jo he pagat durant els darrers anys, però crec que avui hem de fer un exercici de memòria i saber per què durant 10 anys l'IBI va pujar, i és perquè va fer una revisió de valor cadastral en el seu moment. I ja em dirà vostè si sí o si no, però evidentment el valor cadastral de les cases quan anava al Partit Popular va pujar. Parlo de l'any de Cacito Sánchez, Jacinto Molina i Torrents. Una altra cosa, l'endeutament. El gran miracle econòmic del Partit Popular de Vinaròs. L'endeutament. Se veu que només ha passat a Vinaròs, això? No serà que és una llei estatal imposada per Europa? Fixa vostè, que me vaig de Vinaròs a Europa, cuidao. No serà una cosa imposada per Europa tota aquesta política d'equilibris pressupostaris? Evidentment que sí. És un mèrit d'aquest equip de govern. És que està marcat el camí. No se pot sortir d'aquest camí. Ni un ajuntament del Partit Popular, ni un ajuntament del PSOE, ni un ajuntament de cap altre partit. De la mateixa manera, els miracles econòmics, que ara mateix hi ha miracles entre cometes, s'han aplicat en aquells ajuntaments endeutats i arruïnats quan governaven el PSOE, el Partit Popular, Esquerra Republicana i qui vinga bé. Aleshores, no se fiquen les medalles que no li pertoquen.
perquè vostè s'està ficant bé és una cosa imposada. I suposo que haurà parat l'interventor des del dia que vostè és regidor d'Hisenda. Hi ha coses que venen manades des de molt cavallà, més cavallà de Madrid. Una altra cosa, fa apel a perdonar una mica, a perdonar-se, no? No lingüísticament, sinó perdonar-se políticament, parla de l'estètica del municipi, la gent podrà arreglar-se la façana, l'estètica i l'ètica. En quins diners s'arreglaran la façana? Perquè si elicio aquesta quantitat, vostè presumeix que la gent té allà la caixeta esperant a gastar diners per arreglar la façana. Qui pot arreglar la façana si el sector de la construcció està paralitzat a Vinaròs? Inclús a una operació d'estètica. És que intenta tornar-la de tal manera que no acabo d'entendre. Estimular. Segons vostès, això pot estimular, tal com ha dit el senyor Romeu, pot estimular. Jo trobo que ara mateixa que manen a Madrid, a Europa també, manen a València, manen a Vinaròs, estan a la Diputació, etc. Podria estimular, i és una pregunta capciosa, i segurament una pregunta indigna, i una pregunta en un fons molt, molt dolent. Troba vostè que s'activaria l'economia de Sant Liva? Pot prendre el temps que vulgui pensar-ho. O pensa vostè que pot ser que si no hi haguessin tants de governants que arruen a consells d'administració d'elèctriques, pot ser que no mos matxacarien a vostè, a mi i a tots, tots els mesos, exprimint-ho les butxaques a base de factures de la llum, I no parlo del més allà, aquí també se paga la llum a Vinaròs, per si acabo vostè diu que parlo de qüestions d'un altre món. I vostè creu que mos anirà millor les coses si este consorci, perquè és un ente, una cosa fosca, el consorci de basures de la zona nord, no mos cobres el que mos cola per reciclar. I en este consorci crec que alguna veu tenen vostès, que estan a totes les administracions. Perquè ara vostè sempre s'amaga la mateixa taxa. A vostè no li interessa que aquí se paguen 117 euros. A vostè li interessa la targeta que se cobra de l'Ajuntament. Quina sensibilitat té vostè cap a la gent que viu en este poble? Que paga 117 euros tots els anys. Quina sensibilitat té? Ah, no, jo solo miro por mi tasa. I si vostè diu una cosa, això és indigno. Bueno, adornes tot el que vulguis. Però la veritat és que ara mateixa el cost de la vida en tots els miracles econòmics que vostè mos vol contar està pitjor que fa uns anys. O sigui, el miracle econòmic és una cosa imposada. Primera cosa. I l'altra, si volen estimular l'economia, comencen a baixar aquestes coses com l'IVA, que ens han fotut la vida a molta gent. Gràcies. Bé, senyor Batallà, només una qüestió, com fa referència que no entenem certes coses, i com m'ha paregut sentir l'anterioritat, que diu que la reducció, m'ha paregut entendre si no me corregirà vostè, la reducció de la tassa només la podrà notar aquells dinars que facin projectes de més de 350.000 euros. Faig el favor d'entendre bé les coses quan se les mire. Faig el favor, perquè és tot el contrari. Tot el contrari. Tot el contrari. Tot el contrari. Des de 0 euros fins a 350.000 euros té l'oportunitat de tindre el 100% bonificat. No té que tindre més diners per obtindre bonificació. Per això li faig la correcció. Perquè, si ho haia entès jo, probablement ho haurà entès molta gent. I clar, crec que tal com ho ha expressat, ha donat la sensació que va obtindre bonificació. Doncs així no ho ha dit. Així no s'ha entès. Val la pena que ho corregim justament per això. L'altre, com parla de temes que competència no tenim, però bé, vostè està molt informat de molts de dades, sobretot de tres llocs. Senyora Miralles, volia la paraula, no? Bueno, jo una cosa que li volia comentar al senyor Amat és que se li obri moltes vegades la boca dient que han baixat l'IBI, que han baixat les basures. Bueno, jo la pregunta que em faig és qui va posar la tassa de basures? Nosaltres la vam llevar o vostès la van posar? Una altra cosa és que l'IBI, i vaig a clarificar-ho molt bé, ha dit per activa i per passiva, vostè ha comentat que aquest IBI que es va augmentar un 10% i en l'any 2004 fins al 2011 i se va aprovar en plenari. Però és que vostè s'oblida que això va ser de dir que això va ser una precessió que quan se va aprovar l'IBI, quan estava governant el senyor Jacinto Moliner, que és el que se coneix com el catastrazo. I aleshores nosaltres vam llevar la tassa de basures per compensar aquest augment. Ni més ni menys. I això sempre s'oblida dir-ho. És a dir, això ha augmentat el partit que governava. Però s'oblida dir que el catastrazo ve des de l'època de Jacinto Moliner. I això sempre se queda amagat a la laguna. Una altra cosa que li volia comentar és que tots els impostos, vostès han baixat els impostos, però quins impostos? Qui els ha posat els impostos?
El consorci se pagava antes? No, senyor. La tassa de basura se pagava? No, senyor, no se pagava. No se pagava. I una altra cosa que li comento, me pareix molt bé totes les mesures que prenen, però una altra cosa que em llama l'atenció i em llama de forma considerable perquè m'afecta a mi és que se prenen moltes mesures en baixada d'impostos, però aquí ha sortit una llei nova que afecta els edificis de més de 50 anys, i aquí no afecta, és a dir, aquí no s'ha llevat perquè tota la gent que són propietaris d'edificis de més de 50 anys han hagut de pagar religiosament el que ens ha passat en la revisió, com si sigués la ITV dels edificis antics. I això anirà progressivament, any rere any, fins que se posi tot a la llei. Jo parlo perquè he estat una de les afectades i li puc dir que ja s'han començat a fer les revisions i s'han començat a cobrar aquests impostos. No li dic que sigui culpa de vostès, però és una llei que s'ha firmat a nivell estatal. Però sí que s'hauria pogut tenir un poc de sensibilitat de cara als minorcents, perquè des de l'OMO estem pagant una barbaritat d'impostos que el més ens faltava aquesta, ara pagar la revisió de la casa, de la ITV. Com he dit, molts edificis d'estos ara passaran una primera revisió perquè només afecta l'estructura, d'acord d'ells tindran que passar una eficiència energètica i després tindran que passar una accessibilitat. I ja li dic jo que la major part d'estos edificis no podran passar tot aquest període perquè no se podran materialitzar, perquè són edificis que es van construir a l'any 40, a l'any 45, en unes normatives que existien entonces i que ara no existeixen. Però és igual. Aquí, a pagar i a pagar. La qüestió és recaudar i recaudar. Senyor Romeu. Gràcies, senyor alcalde. Només una precisió. Sí que hi ha una entrada de 170.000, però hi ha una devolució de 131.000. Vull dir que neto han sigut 39.000 euros, que era el que havia dit, no 139 de Clarilla. El volumen, però el volumen efectiu i real, neto, han sigut 39.000 euros, perquè la gent també pensa en quin volum ens ha manejat i en quin possiblement ens podem manejar segons que hi ha la conjuntura de futur. I l'altre és, ja sé, és una apreciació, senyor Mat. És a dir, creiem, coincidim, no ens havíem posat d'acord, no estem d'allò, que és un acte electoralista. I que li he dit jo en la meva intervenció que, el 7 per un any, doncs, a la futura corporació, doncs, evidentment, i nosaltres anem a votar favorablement, i evidentment, quan se vota alguna cosa aquí i surt favorable, no és perquè una corporació que vingui o tira tot al terreny, canvi, i més en una qüestió fiscal d'aquest tipus. Però com també li han dit, vull dir, jo li he dit que s'ha esperat a la liquidació, també s'ha pogut no tindre l'entrada en els pressupostos, ja que no contemplat en els pressupostos, sabem com evoluciona la deuda, però bueno, repeteix, ens mantenim en el que és electoralista, anem a votar favorablement perquè és una baixada d'impostos, veurem com evoluciona, si és que realment incentiva o no l'activitat econòmica, base també per no ser reiteratiu en moltes de les apreciacions que li han fet anteriorment els companys que l'han precedit en la paraula. Gràcies, senyor Romeu, senyor Mat. Bien, señor Romeu, efectivamente, yo decir, si al final lo que hace este equipo gobierno y una de las razones por la que adopta esta medida es para tratar, repito, de incentivar la actividad. Si nosotros considerábamos que es un sector cuya actividad está desbocada, lógicamente no adoptaríamos esta medida. Por lo tanto, quiero decir, en ese sentido no hay ningún problema. Estamos de acuerdo en que es un sector susceptible, que está sufriendo por encima de la media y, por lo tanto, en el ámbito de nuestras competencias, y esto es fundamental, pues tratamos de adoptar medidas que incentiven o generen actividad. A partir de ahí, no sé, ¿ustedes podrían esperar a futuro? Pues no, sencillamente. Nosotros estamos convencidos que es una medida positiva y entendemos que tenemos la obligación de gobernar hasta el último momento, de la misma manera que la futura corporación, si somos nosotros, evidentemente mantendremos la suspensión. Si no fuéramos nosotros, pues ustedes podrán suspenderla, pero asuman, y estaría muy bien que, como ha hecho el Partido Socialista, el resto de formaciones lo dijera expresamente. Si ustedes forman el gobierno municipal en una futura legislatura, propondrán tirar abajo esta suspensión, pues bien, en última instancia es una cuestión que dependerá de ustedes. Nosotros lo tenemos claro, apostamos por las bajadas de impuestos y esta es una muestra de las muchas que hemos dado a lo largo de esta legislatura en el ámbito de nuestras competencias. Por lo tanto, dirigiéndome a la señora Miralles, usted me aludía, no, es que el incremento del IBI que se dio, mire usted, quitamos la tasa de basura, ustedes quitaron la tasa de basura y automáticamente revocaron la decisión adoptada por este salón de plenos que prevía una reducción del tipo de gravamen para que el catastrazo que usted dice no afectara a incrementos.
incrementar los recibos de la contribución. Ustedes, sencillamente, que no creen en las rebajas fiscales, lo que hicieron sí que fue electoralista. Fue decir, nos cargamos una medida que ha adoptado el Partido Popular y la sustituimos por otra. Y eso lo ocultan. Y esto es muy sencillo. Y yo siempre doy el mismo ejemplo, porque es el más gráfico. Invito a los ciudadanos que nos estén escuchando que lo hagan, si pueden. Oiga, yo cojo el recibo de la contribución de mi casa, y no me cambio de vivienda. Y en el 2004, el recibo de la contribución de mi casa se pagaba 404 euros. Cuando ustedes gobernaban, 404 euros, cuando ustedes entraron. Y cuando ustedes salieron, el recibo de la contribución de mi casa pasaba a ser de 509 euros, un incremento del 25%. Y ustedes en ocho años, teniendo competencia, no adoptaron ni una sola medida. Ni una sola medida. Quiero decir, usted está de acuerdo o se cree su argumento, yo no lo comparto, pero desde luego no fue coherente, porque cuando gobernó, si estaba en desacuerdo con esos incrementos, tendría que haber adoptado medidas, porque sí que tenía competencia. Y esto es fundamental. A mí me parece fantástico. Evidentemente, el señor Ibatalla, como decía en una anterior intervención, evidentemente hablamos de realidades distintas. Usted entiende que las medidas que proponemos no le deben parecer excesivamente malas cuando se ve en la necesidad de utilizar su tiempo para criticar medidas que, desde luego, este ayuntamiento no tiene ninguna competencia. Me gustaría que bajara el IVA. A mí personalmente sí, estoy convencido que al resto de compañeros del grupo también, pero competencia en este ayuntamiento para bajar el IVA no tenemos. ¿Que no nos gusta lo que ha pasado con el consorcio? Pues mire usted, pues oye, los responsables de esa medida también fueron formaciones de izquierdas con las que usted aspira a gobernar. Y eso no lo dice. Sí, sí, estaban representados y votaron a favor. Yo desde luego no estaba. Y la inmensa mayoría de mis compañeros tampoco. En cualquier caso, yo le digo, igual que la señora Miralles me habla de la ITV de los edificios. Mire usted, esa ley es de 2010, señora Miralles. Esa ley es del 2010, no gobernaba el Partido Popular. Es verdad que podrían haberla revocado, pero desde luego no nos atribuye a nosotros la autoría de una ley que es del Partido Socialista. A partir de ahí, en el ámbito de nuestras competencias, la medida que proponemos, que es la suspensión del litio, también beneficia a aquella persona que, fruto de esa ITV, tengan que hacer actuaciones en sus edificios o viviendas. Pues evidentemente, porque no van a tener que pagar el litio, señora Miralles. Por lo tanto, yo entiendo que las medidas que proponemos no les deben parecer tan mal cuando no encuentran motivo de crítica a la medida y se tienen que trasladar el debate a otros temas, en muchos de ellos no tenemos ni tan siquiera competencia. Yo repito, una medida pionera. No hay un municipio en la provincia de Castellón que haya suspendido totalmente el impuesto de construcciones, instalaciones y obras. Una rebaja de impuestos agresiva que responde básicamente a bajar los impuestos a los afectados y, en segundo lugar, a generar actividad económica. Me remito a lo que dije antes. Hablando de esta materia, desde luego entendemos que en este salón de plenos algunos tenemos mucha más credibilidad que otros. Y, entre otras cuestiones, porque esta es una más de las rebajas fiscales en materia local que ha adoptado este equipo de gobierno. Y desde luego seguiremos trabajando para seguir adoptándola si los ciudadanos así nos lo confían. Gracias, señor Amat. Yo voldria añadir una qüestió, que és que ahora no olvidar un altre tema important. Aquesta mesura, i així no ho vam intentar explicar, no tan sols naix de la proposta des de l'equip de govern, sinó que intenta consensuar-se, i consensuar-se justament també en tots aquells col·lectius que estan directament afectats, no els indirectes, que també creiem que es poden beneficiar, però sí que vam mantenir reunió en tècnics i en empresaris per saber l'alcanç i les expectatives d'aquesta mesura. Per tant, a pesar que vostès, i recordo, no vull ser incisiu, vostès actuaven, estan en minoria i no escoltaven ni per obtindre la majoria. Fixa't quina diferència més gran. Però bé, això ja és una qüestió de matisos. I sobretot, també dona a conèixer una qüestió que és molt més important, perquè en el joc dels números moltes vegades intentem portar al terreny de cada un el seu discurs. La realitat del 2014 en ingressos derivats d'impostos de la gestió de l'any, perquè ningú s'equivoqui, sobre 170.000 euros d'ingressos, la gestió de l'any. És a dir, aquelles iniciatives d'obra plantejades en l'any. Però és cert que l'ICIO, quan no s'executa una llicència d'obres, com encara n'hi ha alguna de paralitzada, que s'han cobrat molts diners, algunes vegades milions, com per exemple la de l'hotel, que encara està per caducar. Com per exemple la de l'hotel, un hotel que tenia que anar a Matadero. Mira si pot fer d'anys. Si tinguessin que tornar els diners que en teoria se van ingressar i que evidentment estan més que gastats, doncs segurament la cifra millor sortiria negativa rotundament. Això significa que no hi ha cap obra en Vinaròs? Mentira. I això significa que els ciutadans que han pres obres no les han pagat? Doncs sí, les han pagat.
I en aquesta mesura, a la gent, no és que hagin cobrat a l'Ajuntament 30 i pico mil euros d'obres que s'han executat durant el 2014. No, senyores. Els ciutadans han pagat 170.000 per fer les obres que han executat durant el 2014. Per tant, jo crec que la puntualització és bastant pertinent, però també és que la demagògia, jo crec que al final acaba ofenent la intel·ligència de tot el món. Senyora Miralles, vostè segurament si té l'oportunitat de governar, que no ho sé, evidentment, jo no ho sé, adivino, no ho soc, diu que baixarà les mesures. Doncs no fa que tantes preguntes i comenci a explicar com pagarà aquesta gestió, primer que res. No cal que pregunti a tant, la seva mesura comença a pensar com la pagaran. Perquè només li cal dir que el primer any que vam tindre que assumir, el no voler assumir el cost de residus estava en menys 800.000 euros que no podien pagar. M'explico? I això és una realitat que quan vol i vulgui, li ho ensenyarem, que sap que és així, que se transferien els residus i no es podien pagar. I ara ve l'última part de demagògia, perquè és que ja, al final, jo no sé, vostès en la cançoneta de no parlar del passat, no volen parlar del seu passat, dels 8 anys, perquè és veritat, més valdria passar pàgina per a no recordar-lo. Però passa a parlar de l'època del senyor Moliner, sí que tenen ganes. Però parlem-ne, mire per on, parlem-ne. I li vaig a dir una qüestió. Vostè diu que va haver el catastrazo i va ser l'època del Partit Popular. I mire, si són incoherents alguns grups d'aquí representats que les mateixes sigles, consensuar, van decidir rebaixar el tipus impositiu. Allò, el gravamen, allò que li estava dient el regidor d'Hisenda. Allò que en este període que vostès estaven, en una vivenda normal, va pujar 100 i pico euros per vivenda, cada any. I allò que vostès van llevar, significava 20 i pico o 30 euros en el seu moment. El residu, la recollida del residu. Mire quina demagogia, fent una mesura, evidentment electoralista, és molt bonic dir, llevo tot un impost, però permetixo que puja l'IBI i no el modifico per res. I damunt me carrego un acord de pleno, ojo, el propi Partit Socialista va votar a favor, Olga Molet en aquell moment, en aquell acord, i mire si ho recordo bé. I va ser després el propi Partit Socialista que per la seva medida electoralista va dir, me carrego hasta els meus principis, voto en contra, eliminant una reducció que havia aprovat el seu partit, el Partit Socialista. Ojo, hasta el punt que arriben en el tema de la demagogia. Jo és que considero que ja, no sé quantes vegades voldran que ho expliqui, les que vulguin, però una mica de serietat. I ja l'últim, que també ho ha dit, en el tema de la llei per la revisió dels edificis 2010, podem ser, i ho ha dit moltes vegades, hasta responsables de la mort de Manoleta, si volen, el que vostès vulguin, perquè això no us costa res dir-ho, però hi ha que demostrar-ho després. Però les coses hi ha que demostrar-ho. Sempre he pensat que va pescant i va més canyó. I la llei és del 2010, doncs si no vol imputar a nosaltres, doncs també fem lleis a nivell estatal i som els responsables d'aquí, fem les lleis, no es preocupi, des d'aquí, d'esta competència. Però sí que hi ha una realitat. Si no s'ha revocat, i li vaig a dir una qüestió, avui ningú imagina anar en un vehicle per la carretera i anar sense segur, sense cap control de la seguretat. I ningú imagina que aquest vehicle doncs, pugui dur-se peatons, bicicletes, perquè no està en condicions adequades. Mire, en això, que és on tindríem que tindre la màxima seguretat, que és en no només residim, sinó que dormim, resulta que com dona igual, com algun incident ha vingut en Vinaròs i no vaig a ficar els llocs, s'han derrumbat hasta forjats i menys mal que la gent que sí que vivia allí dins no l'ha agarrat a dins. Entonces, entendrà que només per seguretat ser demagògic en dir que no és necessari que se faci una revisió de les viviendes o de les estructures quan se fan velles, vamos, jo, és que ja al final no entenc res. Podem parlar, i us ho he dit moltes vegades, de lo que vulguem, però per favor, centrem-nos bàsicament en lo que ens compte i en lo que realment arbitrem nosaltres. Parlàvem d'una reducció d'un impost local i em acaba parlant d'Europa, estava pregut recordar. Per tant, jo diria que busquen arguments més coherents i sobretot realment que tinguin proves per a poder justificar aquest argument. Passem a votació el punt número... ja no sé ni res. El 8? El punt número 8. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor del grup popular i grup socialista i l'abstenció del grup, se pot aprovar? S'aprova per unanimitat,
Per majoria absoluta, el punt número 8 va ser la votació del número 9. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? També els vots a favor del grup popular, grup socialista i l'abstenció de l'estat de grups. Es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta el punt número 9. Passem al 10. Proposta d'aprovació inicial del reglament d'ús d'instal·lacions esportives municipals de Vinaròs. Se somet a aprovació com a proposta. Primer, aprovar inicialment el reglament d'ús i utilització de les instal·lacions esportives municipals de Vinaròs. Segons, sometre el reglament a informació pública, revisar les persones interessades per un termini de 30 dies. I tercer, que han de presentar-se reclamacions en termini, s'entendrà definitivament aprovar l'acord fins a les hores provisionals. Algun comentari? Senyor Batalla. Moltes gràcies. Bé, reclamem que el mes de febrer se'ns va passar aquest reglament, un reglament que se'ns va passar per part del regidor d'esports per al seu estudi. Francament, un pensava trobar-se quan va mirar aquest reglament un plat mínimament cuinat, però quina sorpresa és que a l'obrir el paquet ens trobem un plat a menjar. S'aprovarà avui un reglament aquí, evidentment, amb la majoria absoluta del Partit Popular, en el qual les directrius deportives de la política deportiva que vol seguir aquest poble crec que, sincerament, no estan marcades de manera meridiana. Entenc que hi ha molts aspectes que encara se fa un reglament d'ús d'utilització d'instal·lacions, però hi ha coses com els preus públics que no se marquen, se parla d'estatuts de regidoria d'esports quan no sé de quins estatuts se parla, és a dir, trobo que aquest reglament, que era necessari, vull dir que ho han parlat en alguna missió, que era absolutament necessari, un pla d'usos de les instal·lacions, penso que en l'articulat se parla de coses que encara no estan en marxa, vull dir, igual és que mos ha pillat a contrapeu, segurament mos ha pillat a contrapeu, perquè reconec que en tots els problemes que podia haver en escoles de futbol, etc. Ens permetrà també elaborar un pla director, que també fa falta, i també us exigís així la llei de l'esport valenciana 2/2011, la qual en l'article 7 ens parla de les competències municipals i llegeixo l'apartat F, que diu aprovar la normativa reguladora de l'ús de les instal·lacions i equipaments esportius municipals i promoure la plena utilització d'aquestes. També ens permetrà actualitzar la regulació dels preus públics, que vostè fa referència. Ens ho permetrà, efectivament. A partir d'aquí podrem veure quines són i modificar els preus que estan en aquests moments en taxes i preus públics en l'ús d'instal·lacions i esportives municipals, que la hi ha, però a partir d'aquí la podrem modificar i millorar. I també ens permetrà, des del punt de vista, fer una reserva telemàtica de les instal·lacions esportives municipals. Jo crec que era un reglament necessari perquè estava en part de la llei de l'esport i, per tant, se porta una aprovació inicial perquè estigui una exposició pública i a partir d'ahir, si hi ha alguna al·legació, veurem si ja s'ha de fer alguna modificació al respecte. Gràcies. Senyor Batalla. Moltes gràcies. No, francament, hi ha algunes coses que és més que res per una deformació professional per l'expressió tal com està expressat. Evidentment, a l'article 5.4, evidentment, tal com està redactat, per a l'estatut de la regidoria d'esports, que és un defecte de forma, però tranquil que això és una qüestió d'ofici. És que hi ha una nebulosa que és cert, si mou de la llei ho marca, que això s'ha de fer, evidentment que sí, però no queda clar quina és la línia política que vostès volen seguir, perquè insistentment en tot aquest reglament es mouen entre la gestió directa i la gestió indirecta. Vull dir que és una cosa que no queda clara, vull dir, en aquest sentit, quina és la gestió directa i la gestió indirecta. Per exemple, hi ha coses que no sabrem mai com podran funcionar, com per exemple l'article 21, col·locació de publicitat a les instal·lacions municipals. Entenc que són incompatibles, la publicitat s'ha d'ingressar a les estades municipals encara que ho contracte un club privat. Però de la reserva telemàtica, fixa's vostè, i si la gestió no és directa per part de l'Ajuntament? Això ja no serà viable. Vull dir que és que el que no ve clar en el reglament, francament, i ho dic amb tot el respecte, perquè la nostra idea en aquest sentit és diferent, no té res a veure com vostès ho munten, és que la línia que hi ha en la seva política esportiva pel que fa gestió directa i gestió indirecta no està gens clara aquí. I pot ser que sí que segurament per manca d'experiència meva llegir aquests reglaments, segurament, però veig que tot el rato es mouen gestió directa en altres instal·lacions gestió indirecta
És que és una nebulosa que no està clara, però igual és problema meu, segurament. Bé. Algú contenés, senyor Bé. Gràcies, senyor alcalde. Gestió directa, gestió indirecta, està explicat perfectament en el reglament. Si s'heu llit, veurà la diferència que hi ha entre gestió directa i gestió indirecta. No vol dir que aquí estigui la política que nosaltres anem a seguir. És que un reglament no és per dir quina política anem a utilitzar, sinó és per regular, i a partir d'ahir és un document que ens permetrà, a partir d'aquest propi reglament, poder veure quines són les línies d'actuació que hem de fer. Però mai en cap tipus tenir un reglament hem de posar el que hem de fer, sinó que estigui obert a qualsevol altre reglament de règim intern dins de cada una de les instal·lacions o en funció de quin tipus de gestió volem utilitzar si hi ha un plantejament per una empresa privada o per qualsevol altra entitat que estigui vinculada a l'esport del municipi de Vinaròs. És un reglament obert en el qual a partir d'ell se podran anar introduint pues, les diferents tipus de gestió, en aquest cas, que estan explicades correctament en aquest reglament. Bé, torno a repetir, és un document que estarà 30 dies en exposició, vostè pot fer totes les al·legacions que vulgui, i a partir d'ahir pues, mirarem si és necessari introduir alguna modificació o no, però crec que en els documents era necessari que se portés al plenari l'aprovació inicial d'aquest document que ens permetrà, el que he dit abans i no vaig a repetir, una sèrie de qüestions que són importants i que ens marca la pròpia llei de l'esport i que a partir d'ahir pues, podrem millorar tot el que és l'ús d'aquestes instal·lacions, estar regulades i pues, veure quin tipus de gestió és la més adient en funció dels usuaris i de les entitats o empreses que així ho sol·liciten. Gràcies. Gràcies, senyor Dell. A votació, punt número 10. Vot a favor. Vot en contra. Abstencions. Amb els vots a favor del grup popular, el vot en contra d'Esquerra i l'abstenció de la resta de grups es pot aprovar. S'aprova per majoria absoluta el punt número 10, punt número 11, proposta d'aprovació provisional de modificació de l'ordenança municipal reguladora de les instal·lacions i ocupacions de la via pública. Se somet a aprovació la segona proposta, primer aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal reguladora de les instal·lacions i ocupacions de la via pública de l'Ajuntament de Vinaròs i aprovar el text de fons de la mateixa. Segon, sometre la modificació de l'ordenança municipal d'informació pública. Senyora Medina. Moltes gràcies, senyor alcalde. L'ordenança d'ocupació de via pública s'ha portat a terme en este plenari el dia 26 de gener del 2012, a mesura que s'ha anat fent ús i aplicant esta ordenança. S'ha vist necessitat per part de la policia local i dels tècnics, que són els que donen l'autorització, i del propi ciutadà, que s'havien de fer algunes modificacions. Ja s'han fet modificacions alguna vegada en este plenari, i avui portem a terme un estat de tipus de modificacions que afecta sobretot a les terrasses i als tombos. Algun comentari? Senyor Batalla. Moltes gràcies. Se va aprovar fa temps, és veritat, però reconeguem perquè ha sigut més que evident l'arbitrarietat en l'aplicació del reglament. Jo no discutixo que els tècnics han elaborat un reglament que pot estar molt bé, però el problema que tenen els reglaments no és la part teòrica, que és molt important. Un reglament ha de tenir una aplicació pràctica. I jo entenc que, per exemple, en el cas de les terrasses, és més que evident que l'ordre d'amagar les taules i cadires, i que en un cas pràctic, doncs no s'ha complit, no s'ha complit, hi ha gent que sí, hi ha gent que no, però si marca una ordenança que s'ha d'obrar d'una certa manera, i vostès damunt creen el reglament, se suposa que és per a fer-lo complir. Però és que a més hi ha unes quantes contradiccions, per exemple, que no impedisca la visibilitat de senyal de trànsit i la veritat el que han vist des que està en marxa aquest reglament és que sí que és veritat que s'han muntat certes terrasses, per exemple, que estaven damunt de passos de cebra, per no parlar d'una cosa que no té res a veure amb això, o sí que té a veure, com per exemple els corralets, vull dir, el carrer Llecla, per exemple, té un corralet per basura, i això li dic corralet, per tant, allò que és pels contenedors de basura, i entenc que està en un lloc que fica en perill la seguretat dels vianants. No passa mai res perquè tenen tots molt de coneixement. Però, repeteixo, almenys en aquest primer torn, un reglament està per aplicar-lo a tots per igual, no a un sí i a tres, no. I aquest és el problema que veig que ha passat en el reglament,
tècnicament, teòricament, impecable. Pot ser que sigui impecable, però en la pràctica veiem que no és així. Senyora Miralles. Bueno, jo vaig comentar, vaig ser molt greu en aquesta intervenció. Ja sé que s'ha fet, ja s'ha fet un refundit, com bé vostè bé ha dit, ja s'ha presentat el dia 26 del 2012. Nosaltres vam votar en contra, vam votar en contra en un principi perquè, pues, perquè estàvem en contra de lo que era les muntes estructures metàl·liques al passeig marític. Afortunadament, com bé ha dit el senyor Juan, no se n'ha muntat cap, no se n'ha muntat cap, però de totes maneres encara està dins del reglament que contempla aquesta possibilitat. Per la qual cosa, no anem a donar-los suport, perquè ja vam comentar en un moment que nosaltres no estàvem d'acord en aquest tipus d'estructures, que es posen en estructures metàl·liques, no estàvem d'acord que es fessin aquest tipus d'estructures arreu de tot Vinaròs, i aleshores no anem a reposar aquesta ordenança. Senyor Luna. Molt bé, en el seu moment, en el 2012, com ha dit la senyora regidora, es va aprovar el grup socialista i no va votar a favor. Per tant, en coherència, no anem a votar a favor d'això, que ara, avui, és una modificació puntual d'un determinat articulat. Per tant, mos anem a estimar. No vaig entrar en lo de l'ocupació, perquè no és el punt, però que evidentment, com han dit els grups de l'oposició que m'han precedit, i fonamentalment en el final del passeig, i noms i apellidos no cal donar-los, però no són així, doncs no s'ha complit l'ordenança. Per tant, m'ho reafirmem que és una ordenança que realment, després de pràcticament 2 anys i mig de funcionament, doncs allò que era normatiu i molt clarament en el que era el passeig, deixar-lo limpio i retirar-ho, hi haurà algunes instal·lacions que tindran més terrassa pràcticament que lloc i no poden albergar-los, tindran algunes precisions que fer-se, però realment això que ha sigut denunciat per associacions i col·lectius, que el passeig pràcticament és un almacén de cadires i taules, reconeixerà la regidora que això s'ha anat mantenint i que evidentment no han pogut impedir, i me poso en comú en tots, de que no s'ha pogut impedir, malauradament, que el passeig sigués un almacén en hivern, estiu no, perquè estan ocupades, i també millor tindríem que ser flexibles en que quan les terrasses se'n posen tots els dies, posar el millor. Pues no molesten tant, però que estiguin almacenades durant mesos i mesos, però la veritat és que clama la vista. Moltes gràcies. Senyora Medina. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Batalla, jo crec que li he dit que les ocupacions de via pública, les terrasses completament, les autoritza la policia local anterior, que no faran cap informe, que no sigui en plena seguretat per a la pròpia gent que està allí. També ara en este cas se fica i s'especifica que les baranes que linda a la terrassa que està calçada tinguin que ser un màxim de 80. Jo crec que ahir en aquest tema no hi ha una pequeña recaptura. En quant a la senyora Miralles, entendrà, jo crec que, no, ja, me penso que ja vostè també ho ha nombrat, que li ha comentat la senyora alcalde, que modifiquem dos tipus, diguem concretament dos tipologies. Vostè va votar en contra aquí l'altra vegada perquè entenc que el que vostè damunt va denominar corralito, sabies, no tenen res que volen en absolut en els tondos que estan a la metàl·lics, que estan al passeig en aquest moment, eren totalment tancats, vostè ratifico, vostè va dir que eren corralitos, com hem vist, que no se n'ha demanat cap, i efectivament veiem que no fa falta que estigui a l'ordenança, o l'anul·lem completament. Se queden dos tipus de tipologies. Simplement la taula i cadires en toldos i després la taula de cadires i en els toldos tancats per les quatre, per els tres costats, tipus 1-1, que estan aplicant la normativa pels fumadors actualment. Entonces, evidentment, si vostè ara en dia damunt no mos vota esta modificació, bueno, entendrem que efectivament, i agafant paraules que no m'agrada massa del senyor Batalla, estem xafant a peus a terra i estem en aquesta aplicació no ha sigut estricta i per això la modifiquem, doncs perquè entenem que ara també modifiquem els colors, com també està de ficar dins, doncs perquè hi havia moltes terrasses que efectivament ja tenien el mobiliari comprat nou i enteníem que en aquestes situacions se tenia que ser una mica xafar els peus a terra, senyor Batalla, i tenir una mica de mà ampla. Que a mi vostè li dirà que les ordenances s'han de complir amb la taula, pues segurament, però també les circumstàncies en tenim tot el món que són les que són. I en quant a l'ocupació, pues, efectivament, ara han fet una modificació d'aquesta retirada també de les taules i les cadires,
que també veiem que ha sigut una... han de reconèixer, no han pogut llevar-les al 100% com nosaltres volíem. Evidentment hi ha locals que les han retirat, però nosaltres les han recollit totes. Entenem també que hi havia un almacenatge de les que no estaven, de les que no tenien l'autorització, però també hem estat treballant en el sentit de primer informar successivament als usuaris. S'ha estat en el diari, també s'ha estat publicant en l'ordenança. Fa aproximadament una o dues setmanes també s'ha tornat a passar local per local, per dir el que seria correcte. Crec que també és públic i notori que molt d'almacenatge que n'hi havia ja no està. Ara ja li tornem a modificar el punt este i esperem que bueno, hi ha un període d'al·legacions, que si algú també vol al·legar, també estem als usuaris que... als ciutadans que al·leguen. I bueno, i com a últim, per a l'incompliment de les ordenances ja sabem que estan les sancions. Moltes gràcies, senyora Medina, senyora Batalla. Bueno, almenys reconeixem que no arriben a tots els llocs, ni sóc, o que han de veure els carrers. Però és l'arbitrarietat, senyora Medina, el fet que això passi. No se pot dir en un mateix espai, una mateixa zona, a una... un exemple pràctic. Dos cantonades, a una li deixes ficar les taules. Estava com ficar la normativa, poden instal·lar-se les taules en la totalitat de l'amplada de la façana de l'establiment i en la mateixa situació geogràfica els dos, un sí que pot fer-ho i l'altre encara està esperant que li responguin perquè no pot utilitzar tota la façana, ja que no talla pas de vianants ni res. Un cas pràctic. Entenc que és de dificultat això i que, per exemple, a l'estiu cada un campa com pot i com vol, en moltes terrasses, no en totes, evidentment. Però ara que fan aquesta modificació, la pregunta és si se contemplarà els informes que puguen fer bombers respecte a la situació d'una de les terrasses perquè fa la seva tasca. Gràcies. Algun comentari més, senyora Medina? Moltes gràcies, alcalde. Els bombers no, li he dit que la policia local és qui fa els informes, que ja saben perfectament quines són les normatives de seguretat i que també incluïs pressupost si el bombero està o no està aplicat. Perquè, per exemple, en el tema de ficar tot la fachada, evidentment, si ja està la mesura, doncs no, fica negatiu i ja està. I bueno, la modificació i les ordenances són vives. Ja vam dir en este plenari que si teníem que hi havia algo que ens havíem equivocat, ja ens fiquem nosaltres com a polítics, en algo que havien fet els tècnics, si havia algo que ens havíem equivocat, se modificaria, no tindríem cap problema d'acoplar-la a lo que la ciutadania necessita. I és el que estem fent en aquest moment. Gràcies, senyora Medina. Senyor Batalla, pas de sempre que jo sàpiga, en Terrassa no hi ha cap d'ocupat. Jo penso que l'he sentit dir que s'ocupen passos de sempre. No, segur? Jo cada dia estic més sol. Jo vostè cada dia estic més sol. No va dir, no? No va dir. I... en quant a la qüestió dels corralitos que fan menció, i això és important, sap que inclús preguntava quines eren les qüestions tant vostè o en junta de portaveus que comentàvem, només s'ha simplificat en dos tipologies d'ús de terrasses, la temporal i la permanent. El que sí que se manté és la flexibilitat en la sol·licitud del període que vulguin. I és veritat que, com bé diem, doncs els negocis, els locals, doncs lamentablement a vegades fan un ús desproporcionat de la tolerància que se pugui tindre en algunes ocasions. I això va a consciència de cada un. I no és arbitrarietat, sinó és una actitud o un comportament no adequat. Explico? I és veritat, com li han informat, inclús que la voluntat és de corregir totes aquestes conductes, perquè és molt cert que el passeig marítim o altres llocs, no només perquè sigui el passeig marítim, no té per què ser en el carrer, en l'almacén públic, de totes aquelles taules i cadires que no s'usen en un període que no se paga l'ocupació i que s'espera quan vindrà la temporada per a poder desplegar. Això jo crec que coincidim tots i haurem de ficar punt sobre l'agulla. I és veritat, jo crec que tot en un mateix moment no es pot corregir, s'han anat intentant en moltíssimes qüestions anar ficant tot el que se pugui l'ordre adequat, i si no, inclús queda, com també hem dit, aquelles qüestions que jo m'agradaria que vostès participessin,
perquè activament a nivell de discursos sí que ho fan, però a nivell de realitat poques propostes acaben entrant, doncs que se sumen també en companyia dels propis usuaris, dels propis locals i negocis, a que aquelles qüestions que puguen ser susceptibles de millorar-se, doncs que les aporten en aquest període que s'obre d'exposició pública i d'adaptació. Per tant, considero que el millor treball no és dir jo faria, jo opino, jo crec, no sé quan dormiré, digueu exactament, expressa-ho i aporta-ho perquè probablement serà en benefici de tots els dinars que vingui la proposta d'on vingui. A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb els vots a favor del grup popular i vots en contra de PBI, l'abstenció de la resta del grup es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta el punt número 11, punt número 12, sol·licitud de Teresa Mesa Ortega per al reconeixement d'un ajut per minusvalidesa. Somet aprovació de la segona proposta, estima la sol·licitud formulada per la treballadora Teresa Mesa Ortega d'un ajut mensual de 180 euros per minusvalidesa, d'acord amb l'annex de l'acord col·lectiu del personal de l'Ajuntament de Girona. Algun comentari? A votació. Vots a favor? Vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat el punt número 12, el punt número 13 i el punt número 14, també tindrà el debat conjunt, fa referència a la renúncia al 13 de dos llocs de quioscos en el passeig marítim per part dels adjudicataris i el 14 el tornar a traure a concurs d'adjudicació els dos mateixos quioscos per a que s'ocupen en posterioritat. El punt número 13 de la proposta d'acord fa referència a acceptar la denúncia presentada per la senyora Maria Dolors Castell Batista i acceptar la denúncia presentada per la mercantil Vinya Dolors SLU, llocs número 3 i 5, i incoar els expedients per la devolució de la denúncia corresponent. I el punt número 14, la proposta de sumet d'aprovació és aprovar l'expedient per a la concessió d'ús privatiu de domini públic per a l'explotació del quioc de begudes i gelats de dos quioscos en el municipi de Vinyols, mòduls 3 i 5, per procediment obert i tramitació urgent, aprovar plecs de clàusules administratives particulars i de prescripcions tècniques, i obrir procediment d'adjudicació a l'espectre previ anunci al BOP i per les directes de la corporació. Algun comentari? Jo només volia matisar que... Donem la paraula al senyor Juan, per favor. Doncs en el primer punt sí que sí d'acord amb la renúncia, però des de l'agost no estem d'acord amb la concessió. Nosaltres ja ens vam manifestar públicament en la comissió que quan se van instal·lar aquests quioscos d'ús privatiu en el passeig marítim vam dir que sí que estàvem d'acord que en alguns nivells sí que podien ser necessaris, com era la part del foraforat o com també podria ser la plaça de la Foret, però des de l'agost estàvem totalment en desacord en la instal·lació d'aquests quioscos en el passeig marítim. Aleshores, nosaltres el que sí que demanaríem és que aquestes concessions que no s'obtinguessin, que se quedessin fora, és a dir, per això vaig a votar en contra, perquè ja va ser coherent en el moment que vaig manifestar aquesta concessió. És correcte la coherència, però només heu tirat de la paraula perquè si el senyor Batalla volia intervindre, se l'ha saltat, no és veritat, aquesta vegada no volia intervindre. No sé si hi ha algun comentari més, hi ha algun comentari sobre el tema dels quioscos. Bueno, en principi jo respecto la seva proposta de per coherència no votar tampoc el que es torni a adjudicar, independència que suposo que el primer punt de denúncia sí que estarà d'acord. Vale, no, és que per separar, és veritat que portem dos en aquest cas, per diferenciar la seva intenció de vot, perquè fa referència única i exclusivament a no tornar a adjudicar el que són aquests quioscos, que és una oportunitat doncs, per a tindre algun particular, alguna persona, l'oportunitat de guanyar-se un sou o de tindre una oportunitat de salari. És veritat que aquests dos jo crec que se renuncia perquè l'import que es va adjudicar és molt alt i no és una qüestió de possibilitats, i sí que és veritat que entenem que l'oferta en el passeig marítim permetia que pogués estar temporalment aquest tipus d'instal·lacions, com en altres ocasions s'havien permetit, que estaven en unes tipologies doncs de plàstic i d'altres característiques que per al frontal del passeig marítim no eren adequades, i hem intentat posificar, però almenys en una imatge que sigui la més correcta per al que puguem oferir als nostres turistes. Per tant, bueno, ens respectem, però bueno, cada un que cregui el que pertoca.
A votació el punt número 13. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat el punt número 13. Passem a la votació del 14. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor del Grup Popular, el Socialista, Bloc i el vot en contra de PDE i d'Esquerra es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta el punt número 14. Passem al 15, que és la proposta d'adhesió de l'Ajuntament de Vinaròs al programa Carnet Jove. Se sotmet a aprovació la segona proposta. Primer, l'Ajuntament de Vinaròs es compromet a adherir-se al programa Carnet Jove de l'Institut Valencià de la Joventut. Segon, facultat l'alcaldia de presidència, tan amplement com en dret sigui exigible, per a la signatura del present acord, així com per a tots aquells actes de gestió derivats de l'acord. I tercer, ordenar la publicació del text íntegre del compromís d'adhesió a la pàgina web municipal. Algú comentari? A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat el punt número 15, punt número 16. Proposta per iniciar els tràmits per a sol·licitar la declaració del Carnaval de Vinaròs com a festa d'interès turístic nacional. Se somet a aprovació la segona proposta, punt únic, iniciar els tràmits per a sol·licitar la declaració del Carnaval de Vinaròs com a festa d'interès turístic nacional. Algú comentari? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova també per unanimitat el punt número 16, punt número 10, que és despatx extraordinari. Tenim en primer lloc, el primer despatx extraordinari és la creació d'una moció, d'una comissió especial municipal sobre la sol·licitud que va haver en una moció respecte a l'averiguació dels tràmits rebuts en el projecte Castor. Haurem de votar en primer lloc l'urgència donat que, a pesar que estava en l'altre plenari la sol·licitud feta, no ha donat temps a muntar l'expedient i poder dictaminar-ho en una comissió. Per tant, haurem de votar, en aquest cas, l'urgència d'acceptar-ho, que s'incloïsca en aquest plenari. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstenció? Per unanimitat es pot aprovar l'urgència? S'aprova per unanimitat l'urgència. Anem al fons del punt. Se sotmet a aprovació la segona proposta. Primer, crear la segona comissió especial municipal, denominació Comissió Municipal Especial per analitzar la concessió de la llicència urbanística d'obres de la planta terrestre del projecte Castro. Algun comentari? A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Amb el vot a favor de la totalitat de grup, excepte d'Esquerra i l'abstenció, es pot aprovar? S'aprova per majoria absoluta la primera qüestió de despatx extraordinari. La segona és la rectificació sobre error material en l'acord de data del 26 de febrer del 2015 de posada a disposició de la Generalitat Valenciana, Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, d'una parcel·la corresponent a l'antic camp de futbol municipal per a la construcció del nou col·legi educatiu infantil i primari Jaume I. És una qüestió d'una errada mínima, però ara ho explicarem en primer lloc. Tant haurem de votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar l'urgència? S'aprova per unanimitat l'urgència. Entrem a l'acord, que és la rectificació on diu les finques registrals. Se sotmet a aprovació la segona proposta. Únic, rectificar l'error material que consta en el primer punt de la part resolutiva de l'acord de data 26 de febrer de 2015, de posar a disposició de la Generalitat Valenciana d'una parcel·la corresponent a l'antic camp de futbol, on diu les finques registrals 4852 i 2258, ha de dir les finques registrals 4852 i 2258. Bé, com bé diu l'acord, és l'error en una numeració de finca i si no pareix que el que seguim és una altra finca. Algú comentari? A votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar? S'aprova per unanimitat en segona urgència. Passem al punt número 18, precs i preguntes. Senyor Batalla. Moltes gràcies. Intentaré ser breu i agrupar-ho en un bloc únic, però així tot porta diverses preguntes. Bé, ha hagut una denúncia per part del sindicat professional de policies locals i bombers, denunciant que s'han posat unes càmeres a l'arxiu de policia local. La pregunta informativa per saber, sobretot, la naturalesa d'aquesta situació és en quina normativa s'ha basat l'Ajuntament de Vinaròs per instal·lar la videocàmera de seguretat en la zona d'arrestados i centralet de policia
I els motius que han originat l'adopció d'acord de la instal·lació de la mateixa? També saber per què ho marca així la normativa que permet la instal·lació de càmeres, quin és el funcionari de l'Ajuntament, perquè només pot ser un funcionari de l'Ajuntament, ningú més que aquest funcionari de l'Ajuntament pot veure els fitxers, quin és el funcionari que té accés a aquests fitxers i que ha estat autoritzat i designat com l'encarregada de visionar el contingut de les imatges i sons gravats, en el seu cas de la càmera esta de retorn de la policia, i si aquest funcionari, que també marca la normativa, té la capacitació adequada per al tractament d'aquestes gravacions. En tercer lloc, si s'ha donat coneixement i comunicació a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades en els termes que estableix en la Llei Orgànica 15/1999 dels fitxers d'aquestes videocàmeres. Això pel que fa a la part del retén de la policia. Però també, aquestes mateixes preguntes vull fer-ho sobre la legalitat que té ara mateixa, no si està en tràmit, si no si el tràmit ja està acabat, o si està en tràmit, no ho sé, les càmeres que hi ha en el passatge que s'ha obert entre la plaça parroquial i la plaça Sant Valent. I de la mateixa manera, repeteixo, en quina normativa s'ha basat l'Ajuntament per instal·lar aquestes càmeres, quin serà el funcionari, si és que l'hi ha ara mateixa, perquè l'ha d'haver, perquè això ho marca l'Agència Espanyola de Protecció de Dades. Una única persona que pugui visionar aquests fitxers i si s'ha donat de coneixement i comunicació a l'Agència Espanyola de Protecció de Dades de l'existència d'aquestes càmeres al carrer, sobretot pel que afecta, diguéssim, a la intimitat de les persones i a veure què passa en aquest carrer. I que consti aquesta pregunta no és inquisidora, sinó que és informativa, és per saber-ho. Gràcies. Molt bé. Totes les qüestions que planteja, si vol, la regidora li contestarà, però jo faré una matització, per almenys de les que conec. Jo, de les altres, inclús, evidentment, desconec com estan muntades i demés, però de les que tinc coneixement, que són les exteriors, com ja n'hi havia, com ja n'hi havia, entenc que sempre són de circulació, de control per temes de circulació, i el passatge, en teoria, no és un passatge que estigui habilitat a la circulació. Per tant, no. Aquesta és la meva qüestió respecte a la del carreró que es va obrir del passatge de Sant Valent aquí a la plaça parroquial. Les demés consideracions de tot el formalisme, que per cert, quan era molt bé l'escrit d'un sindicat, que és el que vol transmitir, veig que s'ha dividit eficientment, i ara li respondrà la regidora de Governació. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, senyor Batalla, no entenc, la veritat, no entenc com, no vostè, com vostè replica el que ha dit el sindicat, com el propi sindicat fa aquest escrit. Escrit que no és que l'hagi fet ara. Escrit que al jefe accidental en aquest moment ja li va arribar fa una setmana o dos, però segurament ha acoblat el temps i la forma per haver-lo fet, haver-lo donat sempre el dia des del pleno, doncs perquè sortim al pleno. Dos puntualitzacions només. Els propis treballadors saben, i jo crec que vostès també, perquè el reten a l'anar, que les càmeres allí estan fa no sé quant de temps. Fa no sé quant de temps que hi ha càmeres. Ara han vist també que s'han canviat totes les càmeres noves, totes les instal·lacions, de fora estan tots molts també nous, més estan senyalitzats com a la normativa, i tot el que toca, i s'ha ficat una càmera més dins del retén de treball, dins dels puestos de treball. No a cap puesto estrany, ni cap res. Per supost que està tot en normativa, per supost que la persona, que hi ha una persona, un funcionari d'aquest ajuntament, que és el que recibís totes les imatges, però com sempre, una cosa normal com sempre, i per supost qui visualitza quan toca és el jefe de la policia i l'inspector. Igual que visualitzar altres cintes quan s'han demanat. I ja està. I per supost que s'ha demanat per temes, s'ha ficat per temes de seguretat. Per seguretat dels treballadors. El que no entenc és que com temps que afecten els treballadors internos surten fora al carrer. Ah, i per cert, no és que no estiguessin informats. Estaven totalment informats perquè el dia 13 es va fer un consell de la policia nou que se va constituir nou després de les últimes eleccions sindicals que van haver en aquest ajuntament. I allí ja se'ls va informar. Per tant, encara entenc menys com una cosa que no afecta per a res al ciutadà no se traga al carrer. Evidentment, la forma de treballar, segurament aquest sindicat és molt diferent al d'esta regidoria o al nostre equip de govern, perquè nosaltres de coses al carrer que afecten dins del retén de la policia o del treball de la policia, que afecta efectivament al ciutadà, sí que ho ha pogut treballar al carrer i no l'han tret. Per tant, jo crec que s'ha de ser seriós, per almenys, com a representar els sindicals que són. Gràcies. Li queda alguna qüestió?
Senyora Miralles. Bueno, hi ha una pregunta només. Bueno, no t'ho crec, les dues coses. L'altre dia que el portaveu us va comentar que la se donava incomperma a l'explicació de la gestió pública de Benyoberament. La pregunta també ho és. Se sap per què l'empresa ha retirat el recurs? Sap per què l'empresa ha retirat el recurs? I l'altra pregunta és que... Ho vaig informar, però bueno, no crec que ja. El recurs, no, m'ho ha dit que s'havia fet el recurs, doncs jo no vaig assabentar. I l'altra pregunta, bueno, és un crec. Jo, des del nostre partit, pensem que a dos anys de l'elecció no comptant amb el suport de tot el grup de l'oposició, seria, bueno, que a partir d'aquesta habilitació d'aquest servei, que sap que és dos anys més tres anys prorrogables, hasta que la propera operació es creix. És un bon prec. Jo m'agradaria inclús poder-li acceptar. Però mire, és un servei que és necessari, que es dona el més eficientment possible. I justament per evitar pues, moltes de les crítiques que vostè ha ficat aquí damunt d'aquest plenari, sobretot de problemes d'il·luminat i necessitats que havia de solucionar problemes d'il·luminat. Mire, si hi hagués un sol municipi, mire el que li dic, un sol municipi que vostè m'ha demostrat i m'ha exportat que una adjudicació d'aquest estil no ha sigut eficient, no ha donat un bon resultat i no ha millorat el servei lumínic del municipi, només un que me n'ha exportat, jo plantejaria el que m'he dit. Però només per capritxo de que estem en una fecha, mire, jo sí que ho vull deixar ben clar. El compromís nostre va ser treballar des del principi fins al final, tots els dies, durant tot el temps. És que ja sento massa vegades que això no cal que ho faiguen, que m'ho anem tots de vacacions. Que el poble no cal ni que la repleguem, ni que limpien, ni que la llum la reparen. És que al final jo ja estic un poquet fart de sentir la mateixa cançoneta de que si són eleccions d'aquí no res. Escolta, mire, nosaltres tenim que seguir treballant dia a dia, important a terme. Li reitero i li invito que este prec que vostè me fa tan gratament i tan educadament, li reitero que si me portés un sol municipi en què esta gestió adjudicada ha sigut més negatiu que el servei que tenien, un sol, jo li l'acceptaria. Però només parla per parlar, mire, perdó, la veritat que no. I el que me plantejava la qüestió en el primer punt, que s'havia donat llum verda al tema de l'adjudicació per part del recurs que havia ficat una mercantil, que no era l'adjudicatària, ni tombant el recurs tampoc ho seria, ni tombant el recurs, me refereixo guanyant el recurs que havia ficat i per tant anul·lant l'adjudicació i tindre que tornar a adjudicar-ho, tampoc no s'asseguraria ser l'adjudicatària, li vaig dir, va desistir. La mateixa empresa va presentar escrit de desistiment que li ha acceptat la sala. Explico, és que al millor, jo dir-ho, me penso que ho vaig dir, està en el resto de portaveus, o ho poden corroborar, jo vaig dir, m'han donat llum verda perquè l'empresa ha desistit del requeriment. Però no passa res, jo ho torno a dir en este plenari i ximpum. Una altra qüestió, senyor Moliner. Gràcies, bona nit. Hem vist que la plaça Maria Conesa i he sabut que estan fent unes obres d'adequació de l'entorn, i en dita passada hi havia quatre palmeres del catàleg de riscos ambientals, tres d'elles s'han mort pel monorot i la riquera doncs, està en tractament. Totes les àrees del catàleg tenen un perímetre de protecció, en el cas de les palmeres són de 13 metres al voltant. Des d'aquest perímetre no es pot fer ni excavació ni es poden fer obres que puguin afectar-les o tapar-les. La primera que encara queda ha estat molt de temps en la res a l'aire, vostè ha vist això, no ho tenen? Les altres preguntes són, s'ha informat que s'ha demanat permís de la conselleria de l'afectació de les obres a dita palmera i tal com diu l'articulat 11.2 de la llei 4/2006. S'ha informat a la conselleria de que s'han tret les tres palmeres mortes i perquè no s'ha demanat un acord de plenari per actuar en dita palmera que queda tal com diu els articles 11.1 i 11.4 de la llei. I vostè creu que la palmera que queda està sent ben tractada per les condicions de les obres que tenim? Estan com estan prou afectada, potser tenia evidentment més cura en ella. I després doncs, la pregunta és perquè fem un catàleg de l'ús mental, si potser l'Ajuntament no fiquem tot l'interès en respectar-ho i que qui fa l'obra el tractat de condicions. I una altra una de les punts que vull fer és frenar la plenària de la Castor. Després de passar al plenari del mes de febrer, en el qual vam demanar i es va aprovar per tots els grups municipals una comissió informativa sobre la llicència de Castor i de la passada comissió d'urbanisme el passat dia 3 de març, en la qual vam demanar la següent documentació, la còpia de la sentència de la renovació de la llicència, l'acte de la comissió de govern on s'aprova la llicència
informes que van servir de base per al tractament de dita llicència, tant urbanístics, jurídics, mediambientals, paisatgistes, d'activitat i d'altres, i en cas. Informes emesos per la o les conselleries corresponents i si no hi ha informes que es faci constar. I les al·legacions presentades per l'Ajuntament en el recurs contra la sentència. La meva pregunta és, sap vostè quan s'entregaran, ons diran, on tindran a rebre aquesta documentació? Jo comprenc que és molta documentació demanada i segur que t'intrigarà molt. Doncs bueno, el senyor Romeu, que no la va fer ensenyar, me la podia donar. Gràcies. Bé, podem preguntar al secretari quant de temps hi ha per a poder donar a petició de la informació que se sol·licita, quant de temps se pot tardar en donar. És a dir, tardar me refereixo perquè no hi ha voluntat de retras en la documentació. Vostè sap sobradament i, a més, inclús és que és un poc estrany, pareix que portem dues accions paral·leles, també l'ho tinc que dir. Per un cantó, vostè està sol·licitant una documentació, per l'altre cantó, estan demanant una comissió que, en teoria, el que vol és averiguar, veure, parlar d'aquesta documentació, que és que al final no els entenc. Pareix que cada regidor porta un canvi diferent en aquest tema. No, no l'ho dic per res, perquè la comissió la portem avui a aprovació, la seva constitució i creació, perquè tot allò que vulguin exigir, demanar, s'aportarà inclús en el mateix, diria, en opinió o versió dels tècnics verbalment. Per tant, és que ara aquestes preguntes jo crec que estan absolutament fora de context, perquè no hi ha cap voluntat de retras i si el senyor Romeu té la documentació amb més a mà i la pot facilitar, com li he encantat, l'altre dia portava una caixa que en teoria devia ser una còpia de part o no sé si tota la documentació, perquè tampoc no vas passar a fer un llistat d'un inventari. Com tampoc, senyor Moliner, com tampoc, ni jo faig el projecte, és a dir, tinc titulació per fer alguns tipus de projecte, en aquest cas, ni evidentment públics, ni faig el projecte, ni el superviso, ni tinc perquè sé jo el que sol·licita les autoritzacions. De les qüestions que s'actua d'hora, hi ha una direcció d'obra, hi ha uns tècnics municipals i tot el que allò me pregunta té l'oportunitat, lògicament, de plantejar-ho als tècnics pertinents que són els responsables. I per tant, a partir d'ahir, entenc que se li donarà complir la informació. I en les d'opinió, quan vostè me diu, vostè creu que està ben cuidat o no està ben cuidat, home, mire, intentem cuidar el millor possible. Jo tampoc me dedico a cuidar-les, és a dir, ojalà pogués jo físicament cuidar-les i a veure si probablement no se n'hagués mort ninguna de les quatre. Però vostè coneix, suposo que adequadament està plaga i sap pues, la capritxositat de la seva actuació i que normalment a vegades cauen les palmeres més velles i més grans, les més boniques, i les més menudes que són menys importants i menys significatives, doncs ni les toca, estan al costat. I els terrenys evidentment se donen, i vostè sap que el passeig marítim s'intenten cuidar, conforme han dit, dic inclús, i sap sobradament, que ho he repetit en este plenari, i a vegades en els costos que ens toca fer extraordinaris de restitució d'algunes d'elles, que no fa molt, han passat, crec que, si no m'enganyo, de 100.000 euros, per a la restitució de palmeres, vaig dir que és que cada palmereta té la lo que val, amb una arrenca la que ja s'ha mort i planta una altra. Que haurem de començar a plantejar-nos, no dic en tots els llocs, però en alguns llocs sí no valdrà la pena no tindre certa planta ornamental perquè no la podrem mantenir. I és una qüestió que jo vaig invitar a tindre un debat de com haurem de canviar al millor l'ornamentació en arbolat d'algunes zones, com de fet algunes que han plantejat noves, en arbres que tinguin poc manteniment o en vegetació que pugui ser més sostenible i tindre menys problemes de plagues. Aquesta és la qüestió, per tant, el que és d'intenció o de voluntat, vostè sap, i crec que li consta, que voluntat d'intentar cuidar-lo el millor possible. Però, clar, això és una opinió. Vostè me pregunta, vostè creu que estan ben cuidats? Doncs jo intentaré que es cuidessin el que possible. Però, bueno, ja cada un, a partir d'ahir, té una interpretació de com ho veu. Si bé, i jo, més malament, o més adequat. Alguna qüestió més, si no enfrontaré. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el meu company, només, i com veig que encara no li ha contestat, la torno a reiterar. Mos facilitarà la documentació abans que es faci la comissió per a poder-la estudiar, almenys en un temps prudencial, sí o no, res més? Pues, doncs jo li tornaré a no contestar, perquè si la comissió la creem, a saber quina documentació sol·licitem és que anem per separat. Si es vota la comissió, vostès ja han fet una sol·licitud de documentació, però van quedar des d'una comissió per tindre la documentació. No? No. Bueno, la comissió s'ha creat per a que vaigui... Per això li dic que pareix que vaigui... Digue'm. No, és que millor no ho entenc jo. És
però molt probable que jo no l'entengui. La comissió és la comissió i tota la documentació que nosaltres hem demanat a la comissió d'urbanisme, i ahir ja li ho vaig aclarir, perquè la volia per estudiar-la. L'última comissió, la de fa 2 setmanes i pico. Sí, correcte, 3 setmanes. I un mateix regidor, que és abogat, va dir, pues és normal que se demani la documentació abans que es crea la comissió per a poder estudiar. I això és el que li ha preguntat el meu company, i això és el que li he dit jo, si m'ho ha facilitat, va tindre la documentació nosaltres, Emma. Li torno a reiterar que jo la documentació ja li dic que la facilitaré, però jo físicament no sóc el que fa les còpies, torno a dir, o fa les fotocòpies o me'n vaig als arxius a buscar-lo. Voluntat de tota, igual que quan han anat, que jo no sabia ni que havien anat ja a consultar a una documentació, que sap que hi ha llibertat absoluta a favor de tots els tràmits. Per tant, és una pregunta capciosa. És a dir, com vol que li digui jo quan la donaran si depèn de terceres persones i no meu? Perquè la voluntat està expressada. Si la documentació la tenen preparada, la tindrà a millor antes, perquè ara creem la comissió. Després hi haurà un plaç que coneixeran adequadament, els grups hauran de portar el seu representant que la constituïssin. Hi haurà un període, no sé si són 10 dies, com està dient el secretari, per a aquesta constitució. Pues si durant aquest temps, és que ja no el puc dir, si durant aquest temps aquesta documentació sol·licitada i acceptada de poder tindre la tenen en disposició, serà perquè els tenen l'obra puc preparar. Però no dic que és que l'altre, no, jo no li puc assegurar que estarà antes de la comissió. No li puc assegurar. Si els plaços en tots els tràmits de la creació és més ràpid que en la preparació de la documentació, doncs dirà dins de la comissió. No, ja li ha contestat també, si el senyor Romeu la té part d'ella i la vol facilitar, escolta, jo és que no puc parlar en veu d'un altre legislador del tema del que ja té la documentació. Però que per mi, i ho sap de sobre, si la pogués disposar demà, jo ja l'he facilitat. Ho sap. L'únic que faré és interessar-me pels tècnics si han preparat la documentació. Però ja ho sé que volia estar resposta. Jo ja ho sé que volia estar resposta, però és que vol que insistisca fonamentalment, però també tinc que recordar que és veritat que és prioritari, no hi ha res que no sigui prioritari, i segons qui ho sol·licita, doncs per ell no és prioritari el d'ell, però este poble, més que esta documentació, també té moltes prioritats, hi ha molts assumptes que els tècnics deuen de resoldre. Però no es preocupe, i a més si va a parlar ell, els ho recordarà i veurà com, els haurem comentat altra vegada, que feien un esforç de donar-ho en la seva realitat. Alguna qüestió més, senyor Romeu? Prèviament, vaig a fer-li un prec, però prèviament volia fer-li una... Em pot transmetir al bloc, però suposo que ho agafaré igual. La documentació pública d'aquest projecte, que ve des del 2010, hi ha molta documentació que és pública, que ha estat publicada, que ha estat penjada i ha estat a disposició. Aquesta documentació, part d'ella, és la que jo, com a alcalde i com a regidor, en el seu moment, el meu grup municipal va anar acumulant. Evidentment que no està tota, però si se treballa quan s'està a l'Ajuntament, doncs s'arrepleguen els documents que són públics i que té al seu abast des del primer ciutadà, evidentment, fins a l'últim consejero. I això és el que té el Partit Socialista. Vull dir, part de la documentació del Castor, que va ser pública, que va estar exposada, que inclús la pròpia, des de la regidoria, doncs van donar CDs, etcètera, etcètera, en documentació respecte a l'estudi paisatgístic, etcètera, etcètera. Això és el que tinc jo, més o menys, o el Partit Socialista té acumulat, que està a disposició, vull dir, sistematitzat tota. Doncs no, i algunes coses, les últimes sentències, i això doncs, no la tinc. Vull dir que aquesta està a disposició d'aquells regidors que potser no ho van fer en el seu moment i ara ho reclamen, doncs nosaltres el que tenim doncs, està a la seva disposició. I en segon lloc, un prec, senyor alcalde, m'ha deixat preocupar la senyora Mar, quan ha dit que hi havia coses que no havien sortit, jo crec que no havien estat públiques, comentarem en una junta portable que sigui, però coses que no han sortit i que haguessin pogut sortir. I això ha deixat en un interrogant una cosa, m'ha preocupat simplement, només era un prec en aquest sentit. Gràcies, senyor Romeu. Jo suposo que si li vol donar les gràcies per ficar a disposició la documentació, el bloc li pot, ja ho agrairà en posterioritat. Però la documentació que hi havia a l'Ajuntament ara haurà de recopilar-se. En aquell moment que vostè cita era molt més fàcil perquè estava en tràmit. De fet, jo només puntualitzo que la tramitació, és veritat, públicament el senyor Fontanet s'ha expressat sempre en contra del Castor, però quan podia actuar per intentar fiscalitzar aquest control, doncs no ho ha fet.
ho vol fer ara, doncs me pareix correcte, però no ho ha fet quan li tocava. Quan li tocava no ho ha fet, que era quan ho va fer alcalde vostè. En aquest moment no ho va fer. No, no, no ho va fer, és així de cert, no ho va fer. Però bueno, jo, com m'agrada complir en el que me comprometo, la documentació evidentment la tindran tots i parlarem del Castor llarg i estès, tot el que vulguin, que podem divertir inclús a la gent. En quant a l'altra qüestió, que hi ha coses que li ha quedat en duda i li han preocupat, pues no hi ha cap problema. Si són en aquesta reserva, pues quan acaben el plenari, abans d'anar-se'n, compartissin aquestes qüestions que no haurien de sortir a la llum pública. Si és que creuen oportú, perquè avui quasi no sé quin és el tractament i s'ha de donar certes coses. Per tant, si té a veure amb la regidora i compartissin aquesta informació, pues ho deixen clarificat i podrem aixecar la sessió si no hi ha altra qüestió per part de altres regidors. Pues, bona nit i aixecar la sessió.